Aviam, l'objectiu de la jornada, o, bueno, que ja reflecteix el contingut de la jornada, que reflecteix en el títol, que mereix un petit matís, també allò de que es presenta el baròmetre, és cert, però el baròmetre és un instrument que es diu baròmetre sobre la religiositat i la gestió de la diversitat religiosa a Catalunya. En el títol d'aquesta jornada ens hem menjat una part. Això vols que el títol de la jornada és presentació de les dades del baròmetre sobre la gestió de la diversitat religiosa. Per què? No és que ens haguem descuidat posar religiositat, sinó que hem triat, o en aquesta jornada i en el marc que es realitza, que és com a activitat també de l'Escola d'Administració Pública, hem triat aquells aspectes que tenen una incidència més directa en l'acció de l'administració i en la percepció que els ciutadans tenen d'això. Per tant, no és la presentació global de tot el baròmetre, però evidentment que hi ha dades generals que les exposarem i que donarem referència i hi haurà una visió una mica general. Però és que, anava a dir, gairebé és impossible, si no tindríem una jornada densíssima de dades i més dades i potser no en trauríem tot el profit. En tot cas, ja dic, la jornada l'hem centrat sobretot en aquests aspectes, ja dic, en el marc de que és una activitat de l'Escola d'Administració Pública. Què és el baròmetre? I això ho vull lligar amb el que acabo de dir. La segona nota és què és el baròmetre. Ens ho explicarà més bé després amb la visió general que ens donarà l'Agustí Iglesias immediatament quan fet aquesta presentació que us estic fent. Però suposo que tots els que esteu aquí ja esteu situats, doncs en diem baròmetre perquè s'utilitza en el camp de les enquestes, però ens estem referint a una enquesta, no a un aparell meteorològic, sinó a una enquesta. Una enquesta important, una enquesta amb unes 60 preguntes, una mostra molt significativa, i que és un projecte del CEO, del Centre d'Estudis d'Opinió, i de la Direcció General d'Afers Religiosos. Baròmetres normalment tenen onades, aquí doncs, no molt sovintejades, però aquesta és la quarta edició del baròmetre. La primera va ser el 2014, i aquesta, són dades del 23, però que estem presentant ara. És a dir, en 10 anys hi ha hagut 4 edicions del baròmetre. En 4 edicions, potser aquesta és la que varia una mica més, o més que variar, afegeix alguns elements nous, perquè hem introduït algunes preguntes per aclarir aspectes, perquè després de l'experiència doncs, de 3 edicions del baròmetre, hi ha coses que ja saps que potser et poden donar més informació, alguna pregunta que una altra, i pots aprofundir en algun aspecte més. No molt més, perquè estem en el topall, podríem dir, del que és assumible per fer un treball d'aquest tipus, perquè, és clar, si fem 100 preguntes, doncs ens engegarà a passeig l'encastat. No? I, per tant, sempre s'ha de jugar, sempre tens ganes de preguntar molt més, però sempre has de jugar amb aquests límits. El baròmetre, això lliga amb el que he dit abans, genera diferents productes. Hem dit ara, avui ens centrarem a presentar i a fer una mica d'anàlisi, és a dir, no únic en la presentació freda de les dades, sinó també una mica d'anàlisi, comentari, debat d'algunes de les dades del baròmetre. Com us dèiem, podem fer moltes, en podríem fer d'altres, perquè el baròmetre ens dona diferents productes i ho vull destacar perquè poden ser d'utilitat per a vosaltres, tant en el marc d'administracions públiques com de les entitats que algunes esteu aquí presents. No? Primer hi ha l'informe de resultats general, que és el que tenim penjat a la web, en tot cas l'Agustí ja ens ho comentarà, però aquest codi QR hi porta, però en fi, és igual, també en el tríptic que us han donat hi ha un codi QR per accedir a la web. A la web tenim el que es diu l'informe general, que és, diguem-ne, la presentació del resultat de totes les preguntes i alguns creuaments, però sense desenvolupar totes les seves possibilitats perquè és un treball gairebé infinit. Alhora, també a la web hi ha com un resum d'això, que són, la web està en diferents apartats, o sigui, una mica de cada bloc
de qüestions que tracta el baròmetre, també hi ha un resum. Però a la web del CEO hi ha totes les dades i fins i tot les taules estadístiques, de tal manera que si algú ho vol treballar i vol fer altres creuaments que no apareixen o vol fer altres treballs a partir de les dades d'aquest baròmetre, estan a disposició. I això em sembla que és important per la gent del món universitari, per la gent que es dediqueu a la recerca, doncs de tenir a l'abast aquesta informació, perquè, insisteixo massa, no? Però vull dir que es poden fer moltes exploracions o treballs més enllà dels que han fet. També hi haurà un altre producte que encara no hi és, però que està pràcticament enllestit, que és un treball, podríem dir, d'anàlisi. És a dir, hem demanat a diferents persones que de diferents ítems dels que apareixen en el baròmetre facin un cert anàlisi, una certa lectura. I això serà una publicació amb una dotzena d'articles, podríem dir, que tenim molt enllestida, que publicarem com a mínim a la web i potser si hi ha ocasió de fer-ne alguna presentació, i també serà un motiu de potser tocar altres qüestions que avui no es podran tocar. De fet, alguns dels autors d'aquests articles seran ponents avui, perquè són les persones que han fet anàlisi o una mica de lectura més atenta d'alguns apartats. Per tant, també tindrem això. I encara més, estem dissenyant una mica un annex a l'informe de resultats, és a dir, explotar algunes de les dades o fer alguns creuaments que no s'han fet inicialment per qüestions d'extensió, però de fer-ho amb alguns temes que ens sembla que podrien donar informació important. Vull dir que no ens l'acabem avui i que les possibilitats són moltes, fins i tot jo diria que des del punt de vista de l'administració local us pot servir fins i tot el disseny del qüestionari, per si es vol fer alguna rèplica a escala local, perquè ja dic, és un treball molt, tècnicament molt ben fet. I puc insistir en això perquè aquest aspecte tècnic i de disseny de la mostra no l'han fet des de Fer Religiosos, sinó que l'ha fet el CEO, però amb una experiència acumulada i una competència professional molt gran. Per tant, doncs també són elements que vull posar en valor o de relleu per la utilitat que pugui tenir. Per què el fem? Jo crec que és evident. Nosaltres diem que la nostra política, o la política de la Generalitat, en les polítiques públiques de la Generalitat, en relació al fet religiós, diem de laïcitat inclusiva, que vol dir laïcitat en el sentit de la separació, de la independència dels poders públics respecte a les confessions, les tradicions religioses, però inclusiva, que vol dir que no ens girem d'esquena, que les institucions públiques no es poden girar d'esquena a una realitat. I la realitat és allò que la ciutadania pensa, creu, valora, es compromet, etc. I per tant, ens interessa saber-ho, conèixer-ho. I per tant, un dels instruments, no és l'únic, però un dels importants és el baròmetre. I ja acabo aquestes notes amb les notes d'agraïment, que a vegades són retòriques, ja ho sé, però jo crec que tinc interès en fer-les. En primer lloc, d'agraïment al CEO, al Centre d'Estudis d'Opinió, per la col·laboració. De fet, és un treball conjunt, però l'encàrrec tècnic sobretot l'assumeix el CEO, i he de dir que hi hem prestat una especial atenció, cura i dedicació amb aquest treball. Per tant, cal agrair-ho, començant pel director del CEO, el senyor Jordi Muñoz, però també faig extensiu, em sembla que aquí a la sala hi ha dues tècniques del CEO, la Beatriz Galindo i l'Alexandra Capdevila, doncs a les que vull agrair també aquesta col·laboració, perquè és important. I en aquest sentit és quan us dic, jo crec que és un treball que marca també una línia d'actuació que es pot replicar i que es pot... evidentment també l'Escola d'Administració Pública per la col·laboració amb l'organització de la jornada, i també vull esmentar la gent de la Direcció General de Fer Religiosos. De fet, en primer lloc potser l'Agustí Iglesias, perquè és el que des de Fer Religiosos ha seguit tot el procés d'elaboració,
però també altres persones, altres tècnics com, l'Anna Massaller, en Llorenç Oliver, que estaran per aquí coordinant alguna taula o presentant alguna de les sessions que vindran, també la Isabel Escandell, la Montse Arenas, el Josep Oriol Pi, que estan per aquí. De fet, tenim la meitat de la plantilla de la Direcció General de Fets Religiosos aquí. És a dir, aquests noms que us he anomenat són una mica més de la meitat més un de la plantilla, si m'incloc jo mateix, estem aquí. I faig aquest agraïment exprés perquè, bueno, perquè tinc ganes de fer-lo, també perquè no sé si tindré molta ocasió de fer-lo així públicament, i perquè com veieu, i per això he dit que és la meitat més un de la plantilla, som un equip bastant reduït. I almenys jo, cadascú farà la valoració que hagi de fer, o vosaltres, cadascú tindrà la sensació que tindrà, però jo crec que es treballa força i que es fa una feina important, i és gràcies doncs, això, a la dedicació, a l'expertesa professional de totes aquestes persones que hi col·laboren. Jo diria que més, i la motivació, més enllà del que diguem, són les estrictes obligacions laborals o de persones que estan en la funció pública. I ja, senzillament per això ho volia destacar i dir, i destacar això, que aquest petit equip doncs jo crec que fa coses força interessants i en fa forces, vol dir que s'hi posen de debò. I bé, no m'allargo més, perquè tot això que he comentat del que és el baròmetre ho anirem veient amb més de detall, i començant per aquesta presentació una mica més general del que és i del que ens diu a grans trets el baròmetre, a càrrec del tècnic de la Direcció General de Fets Religiosos, l'Agustí Iglesias, a qui cedeixo ja la paraula. Moltes gràcies. Bé, doncs, bon dia a tots i a totes. Gràcies. En aquesta primera part de la sessió, que compartirem també amb el Jordi i amb el Xevi, bàsicament farem dues aproximacions. En la meva part em dedicaré bàsicament a explicar una, que és això del baròmetre de la religiositat, tot i que el director general ja ho ha fet, i també em dedicaré a exposar algunes de les dades que ens dona aquest baròmetre. Per tant, ja ho dic d'entrada, bàsicament el que farem és mirar números, sí? I fent poc anàlisi, però sí que donarem algunes pistes sobre algunes de les informacions que dona el baròmetre i que potser us poden interessar. Hem acordat també amb el Jordi i amb el Xevi que el que farem és que primer parlaré jo, després es posaran ells, i si de cas doncs, deixem l'última part de la sessió doncs, per les preguntes que us sorgeixin tant de la seva presentació com de la meva. Aquesta és l'estructura de la sessió. Comencem, què és el baròmetre? Dues notes tècniques molt ràpides, però perquè ens situem sobre què és aquest instrument, de què estem parlant. Aquí, efectivament, hi ha dues companyes del CEO que, si dic algun disbarat, em corregiran, perquè són les que han fet realment han dissenyat tot l'aparent tècnic. El baròmetre, tal i com deia el director, és una enquesta. És una enquesta feta conjuntament, dirigida pel Centre d'Estudis d'Opinió, però amb certes particularitats que val la pena conèixer, ni que sigui breument, encara que no sigueu estadístics, però penso que val la pena dir-ne alguna coseta. D'entrada, té una mostra particular i sobretot molt important, té una mostra de 1.600 persones. Hem entrevistat un equip d'enquestadors a 1.600 persones repartides arreu de Catalunya. Sempre ho explico quan fem aquesta mena de presentacions, també a nivell municipal, perquè, ostres, no és pas una mostra petita, és una mostra que realment ens garanteix molta representativitat. Sempre dic també, si teniu curiositat, quan hi ha enquestes electorals, que ofereixen molts diaris, mireu quina mostra tenen i veureu que moltes vegades són força més petites que no pas aquesta. A vegades potser també això ens ajuda a entendre perquè de tant en tant no encerta. No? En qualsevol cas, això, tenim una mostra de 1.600 persones, que vol dir un error, un marge d'error del 2,45%. També deixeu-me que m'entretingui un segon, perquè aquest marge d'error és important. Sí? Vol dir que els resultats que jo ara us diré no són exactes. Sí? L'enquesta no ens diu que exactament la realitat catalana és el número que surt aquí, sinó ens diu una xifra aproximada
de la qual que té un marge d'error, sí? I el marge d'error és aquest. Vol dir que si quan jo us digui hi ha tal número de catòlics, l'enquesta no ens està dient aquest número exacte amb aquest dècim exacte, sinó aproximadament amb aquest marge d'error, sí? I també, gairebé última consideració tècnica, val la pena dir que aquest marge d'error ens serveix pel conjunt de la població catalana, sí? Ara bé, si volguéssim fer anàlisis de grups més petits, sí? Si volguéssim saber, per exemple, què pensen els evangèlics o què pensen els catòlics, estaríem fent un estudi de poblacions més petites, doncs llavors aquí segurament necessitaríem fer estudis amb més mostra per tenir resultats més fiables. Sí? Més qüestions importants. Hem fet 1.600 entrevistes i les hem fet presencialment. Sí? No allò que truquen a casa i pensen el telèfon, sinó que hi hem anat directament a trucar porta a porta a la gent a casa seva perquè ens contestessin quines eren les seves opinions. Distribuïdes a persones majors de 16 anys i també, important, residents a Catalunya, independentment del seu estatut legal, sí? Independentment de si tenen permís de residència, si no el tenen, sinó perquè la idea del baròmetre és justament això, tenir una imatge del conjunt de la població catalana, de tothom que viu al nostre país, independentment, insisteixo, de quin sigui el seu, la seva situació legal en el nostre país. I amb quotes també per província, sexe, edat, dimensió del municipi o lloc de naixement. Això vol dir que hem intentat, amb l'ajuda del CEU, insisteixo, doncs hem intentat que a nivell de totes aquestes divisions, a nivell de província, a nivell de sexe, tenir unes mostres que fossin representatives, sí? Que tinguéssim una mostra suficient per cadascuna de les províncies, per cadascun dels sexes, pels diferents grups d'edat, etc. De manera que poguéssim fer anàlisis més aprofundits per totes aquestes variables. Quines temàtiques es tracten al baròmetre de la religiositat? Doncs inclou 48 preguntes de contingut, sí, en què es parla directament de religió, més tot una colla de preguntes també de contingut socioeconòmic, sí, des de on t'ha nascut la persona, això, preguntes de nivells d'estudis, nivells formatius, diferents qüestions que ens permeten saber exactament les característiques de les persones amb les que estem parlant. Algunes d'aquestes preguntes estan extretes d'altres estudis internacionals, per tant, de poder facilitar la comparació amb anàlisis posteriors. I tracta el baròmetre 7 temàtiques. Sí? Si tracten bàsicament això, doncs 7 temàtiques. Identitat religiosa, sí? Qui són els catalans des del punt de vista religiós, com se senten des del punt de vista religiós, ara ja us n'explicaré alguna coseta. Quin coneixement tenen de la diversitat religiosa al nostre país? Quina percepció de la llibertat religiosa tenen els catalans, sí? Com viuen aquesta llibertat religiosa, si consideren que n'hi ha o que no n'hi ha, com accepten la diversitat religiosa, si és que l'accepten o no, o si la viuen amb reticències, què en pensen també de la qüestió de l'educació religiosa, tant des del punt de vista familiar a dins de casa, sí? Si es transmeten coneixements des del punt de vista religiós o no, i també a l'escola, quina opinió tenen sobre el fet que es pugui ensenyar continguts religiosos a l'escola, i opinió sobre polítiques públiques, que està bé que les administracions s'impliquin o no en la gestió de la diversitat religiosa, i finalment també qüestions de relacions personals. Sí? Doncs quin contacte tenen els catalans amb persones de diferents religions a la seva, per exemple, aquesta mena de qüestions. Sí? Si tens amics a sota d'altres religions, si no, aquesta mena de qüestions. Jo ara en aquesta primera part no us parlaré de tots aquests apartats, entre altres coses perquè tenim ponents que us parlaran específicament d'algunes d'aquestes qüestions i per tant jo bàsicament em centraré en els 4 primers punts. Insisteixo, bàsicament diré algunes dades que a mi m'han semblat significatives, tot i que, com deia el director, hi ha moltes més dades en el baròmetre que us podeu descarregar vosaltres directament. Ah, sí, i també, com hem dit, és un baròmetre, i com que és un baròmetre, això vol dir que l'hem anat repetint en tots aquests anys, 2014, 2016, 2020, 2023, la qual cosa també ens permet ja acumular cert contingut i ens permetria fer alguns anàlisis de tipus més transversal. Jo avui aquí no us en parlaré perquè no ens dona per tot, és a dir, no ho farem comparativa amb els diferents anys, però es podria fer. I finalment, també, això, des d'on podem accedir a totes les dades, aquest és l'enllaç on hi ha totes les dades penjades al nostre web del baròmetre. També, efectivament, us hem posat aquest codi QR i, si no, simplement entrant al web de la Direcció General d'Afers Religiosos i arribareu fàcilment a les dades que, efectivament, són accessibles
per tothom. Vinga, anem a contingut, anem a dades. Sí, anem a mirar alguns dels resultats que ens dona aquest baròmetre, alguns dels quals potser us sorprenen. Comencem per identitat religiosa, sí? Saber això, com es defineixen els catalans des del punt de vista religiós. És una pregunta que pot semblar molt senzilla, però que no ho és tant. No ho és tant, perquè d'entrada, és possiblement una de les qüestions que dona més sentit al baròmetre. Sí? Moltes vegades, quan anem per ajuntaments o d'altres administracions, la primera pregunta és, ostres, quantes persones d'aquesta religió o d'aquesta religió hi ha en el nostre país? El cert és que no podem saber perquè no tenim censos de tipus religiós, sí? Perquè ens ho prohibeix la Constitució. No es pot fer un cens sobre la religió de les persones. Llavors, si volem tenir una aproximació a quina és la composició religiosa de la societat catalana, segurament un dels únics mitjans que podem tenir és a través d'enquestes com aquesta. Llavors, una de les preguntes que fem als enquestats és, amb independència que sigui practicant o no, quina és la seva religió? Tal qual, sí? Quina és la seva religió? I els resultats que ens han sortit en aquesta darrera onada són els que consten aquí, on hi ha un 56-57% de la població que es defineix com a catòlica, 6,8% musulmana, 3,6% evangèlics, i així anem baixant. I si mireu a les últimes barres, espero que ho veieu bé, doncs això, tenim també gent que se'ns defineix com a agnòstica, gent que se'ns defineix com a ateu. Aquestes xifres, així en global, al llarg dels anys cal dir que són bastant estables, amb petites variacions, però són bastant estables. I alerta, torno a insistir, no us agafeu la xifra allò com un mantra de fe, sí? És a dir, això té marges d'error i, per tant, no és difícil allò quan ens diuen «Ostres, és que ha pujat una dècima d'un baròmetre a l'altre». No, no és això. En aquest cas, les enquestes ens indiquen bàsicament una tendència, sí? no un número exacte. Algunes qüestions a tenir en compte. Resulta que tenim, si sumem totes aquestes categories en què la gent ens diu, s'identifica amb una de les confessions religioses, ens surt que el 73% de la població catalana s'adscriu, s'identifica amb alguna tradició religiosa. Quedeu-vos amb aquest número, amb aquest 73%, perquè ja veureu que molt aviat hi haurà alguna cosa que no us quadrarà i que ens farà pensar una mica. 73% de la població que d'entrada s'identifica amb alguna religió. 26,3% que ens diuen que són agnòstics o ateus. I, si voleu, per anar desgranant una miqueta més, doncs això, aproximadament el 16% de la població que s'apunta a alguna confessió diferent de l'Església Catòlica. Sí? Però podem mirar també aquestes dades en funció de l'edat. I, bueno, jo dic, aquí els nivells d'error segurament ens pugen més, però, com veieu, ens indica algunes coses que segurament són interessants. Sí? És a dir, si fem la mateixa pregunta, quina és la seva religió, però dividim les dades en funció dels grups d'edat, ens veureu que la cosa està canviant. Que sí, d'entrada aquesta columna blava, la primera que ens surt és d'aquests que s'identifiquen com a catòlics. Sí? Les últimes columnes, la gris i la marró, són dels que s'identifiquen com a ateus i agnòstics. I ja us dic, així, a simple vista, sense aprofundir molt, doncs ja es veu que la realitat religiosa que a dia d'avui viu la gent més jove de la que viu la gent més gran és força diferent. Sí? La gent més gran, una societat gairebé de manera monocolor catòlica, sí? En canvi, en els col·lectius més joves, una societat on hi ha molt més protagonisme d'aquells que no s'identifiquen amb cap religió, però també d'altres confessions religioses diferents a la catòlica. Què passarà en el futur? És a dir, què passarà amb aquesta població més jove quan siguin grans? És a dir, seguiran mantenint la mateixa imatge que tenen ara d'aquí a 60 anys? Doncs no ho sabem. O aniran canviant i s'acostarà més a la imatge d'aquesta gent gran que tenim avui en dia? No ho sabem, és un fenomen que cal veure. Però el cert és que, a dia d'avui, el panorama, la situació que ens mostra la gent jove i la gent gran és força, força diferent. Però algú em podria dir, i de fet, per això ho hem fet, ostres, clar, això de preguntar quina és la teva religió és una pregunta molt general, no? Vull dir, clar, aquí, què contesta la gent? Doncs per això hem fet altres preguntes. N'hi ha una colla i jo us n'he posat unes quantes. Per exemple, una de les preguntes que hem fet és: es considera vostè una persona amb creences religioses? I fixeu-vos que ens surt que només dic perquè és minoria, en aquest cas, un 48% de la gent ens diu que té creences religioses. Hi ha alguna cosa que sorprèn? No ens havia sortit que un 73% de la gent
deia que s'apuntava a alguna religió, sí, que s'identificava amb alguna comunitat religiosa. Com pot ser això? No? Pot semblar que és com paradoxal. I encara us quedareu segurament més sorpresos quan es posi aquesta gràfica, que és per religions. És a dir, li preguntem, hi ha hagut gent que ens han dit que és catòlica, o que és evangèlic, o que és musulmana, sí, però després quan li preguntem si té creences religioses, doncs hi ha gent que ens diu que no. Sí? Per exemple, això, vostè és catòlic? Sí. Vostè té creences religioses? Ostres, resulta que el 42% de la gent ens diu que no. I aquesta realitat, amb diferències que vosaltres veieu a la pantalla, es repeteix amb les diferents confessions. Com pot ser això? Clar, d'entrada podria semblar una incoherència. Ho és? Doncs possiblement no, perquè bàsicament el que ens està mostrant aquesta diapositiva és que hi ha gent que viu la religió com un factor d'identificació cultural, bàsicament, sí? És a dir, jo m'identifico com a catòlic, o com a musulmà, o com a evangèlic, o com a budista, però això no vol dir que necessàriament jo tingui unes creences religioses. És, si voleu, una altra manera de viure la religió, però que penso que també és important tenir-la en compte. Tota aquesta gent que viu la religió més des d'un punt de vista, si voleu, d'identificació cultural. Estic segur que molts de vosaltres a la sala us podeu sentir identificats amb aquesta imatge. Aquesta la passarem ràpid, simplement és perquè això és dades sobre el nivell de creença en funció de quin és l'origen geogràfic de la teva família. Sí? En funció d'on t'han nascut, en aquest cas la mare dels enquestats, sí? Si han nascut a Catalunya, si han nascut a altres llocs de l'Estat o a la resta del món, doncs veiem les diferències en funció del nivell de creença. I bàsicament el que ens suggereix és que dins de la nostra societat tenim diferents maneres d'aproximar-nos a la qüestió de la creença, això en funció del nostre origen. Per alguns segurament això de creure, de tenir creences religioses és bastant exòtic, especialment ens indiquen les dades si venim d'una família, diguéssim, nascuda originària d'aquí, i en canvi, si venim d'una família que ha nascut o provinent d'altres llocs del món, això de tenir creences religioses és una cosa òbvia, sí? Doncs, ostres, oi tant que tenim creences religioses. I això segurament ens pot generar, no sé si problemes, però doncs, dificultats en el dia a dia, sí? Perquè convivim persones, això, en aquest país, en què l'aproximació a la qüestió de les creences doncs, segurament és bastant diferent, és bastant diferent. Més preguntes sobre identificació, sí? Sobre com vivim això de les creences religioses. Fins a quin punt les seves creences tenen influència en les decisions que prenen la seva vida quotidiana? Doncs el percentatge de gent que ens diu que té molta influència o bastanta influència està bàsicament al 33%. És un percentatge, no us he posat la diapositiva, però la podríem posar, que comparativament amb altres llocs del món és relativament baixa, sí? Força més baixa que el que ens tocaria, sí? Si seguíssim la mateixa línia que altres països del món. Llavors, val la pena tenir-ho en compte, però, novament, tenint en compte també aquesta variable, sí? Que la influència de les creences religioses depèn molt de quin sigui l'origen, el nostre origen familiar. Depèn també molt d'on tenem, d'on t'haguem nascut. Em seguiu, eh? De tota manera, sí, ja us dic, sobre la qüestió de la identificació religiosa tenim forces preguntes i ens mostra una societat molt, molt rica, sí? Amb molts matisos, sí? On no és fàcil dir quin és el panorama. Per exemple, aquesta, en què la gent li preguntàvem directament doncs, quina era la seva opinió sobre la qüestió de creure o no creure en Déu. Aquí preguntàvem directament sobre la figura de Déu. I aquí els resultats estan molt més atomitzats. Els dos extrems, sí, tenim els que ho tenen clar. Sí? Si mireu aquí a la vostra esquerra, sí? Uns que diuen que no creuen en Déu i ho tenen claríssim. 20% dels catalans tenen clar que no creuen en Déu. A l'altre extrem, sé que Déu existeix i no tinc cap dubte al respecte. També ho tenen claríssim. Sí que existeix. Però entremig hi ha molts grisos. Entremig hi ha molts grisos. N'hi ha uns quants que diuen que, aproximadament el 12%, que diuen que no sé si existeix i que és impossible saber-ho. A l'altre cantó, crec que sí que Déu existeix, però tinc dubtes. Però potser el més interessant, des del meu punt de vista, és aquest percentatge del 20% que diu no crec en un Déu personal, però sí en alguna mena de poder superior. Aquí ja és una gent
que diu, ostres, jo crec en alguna cosa, però no puc acabar de concretar què és. Sí? Són altres formes de religiositat que segurament se'ns escapen d'aquests anàlisis com més habituals. Dades de pràctica. Li hem preguntat també a aquesta gent que habitualment, que ens ha dit que sí, que s'identifica amb alguna religió, si acudeix a actes religiosos, més enllà d'aquests actes religiosos que puguin ser convencions socials. Sí? M'han convidat a un casament i ja ets d'anar perquè són els meus amics. No, si no, vas tu a algun acte religiós per voluntat pròpia. Fixeu-vos que tenim, entre les persones que s'identifiquen com a seguidores d'alguna religió, doncs tenim el 56% que ens diuen que no hi van mai, sí? Que no hi van mai. I en canvi tenim això, un 13% que ens diu que com a mínim hi van un cop per setmana, o potser més. Per les mateixes dades de pràctica, d'acudir a centres de culte per religions, veieu també que és molt irregular i segurament per motius diferents, sí? En aquest cas, doncs això, amb les dades que tenim, sembla que els musulmans són els que són més assidus a anar a actes de culte, també els evangèlics, i en canvi els budistes sembla que són els qui menys hi van. Però segurament també perquè amb la qüestió, diguéssim, d'acte de culte s'hi senten com molt poc identificats i ho viuen d'una altra manera. Bueno, ja us dic, hi ha diferències importants entre religions a l'hora d'anar a activitats de culte. I aquesta també, aquesta és important, penso, i és una mica novedosa en aquest baròmetre. Aquesta pregunta no l'havíem inclosa en d'altres onades del baròmetre, perquè li hem preguntat a la gent si, més enllà de si té creences religioses o no, de si s'identifica amb alguna confessió o no, si ha fet alguna d'aquestes activitats al llarg del darrer any. Activitats com què? Com pregar, com anar a un centre de culte, com encendre una espelma o fer una ofrena amb finalitats espirituals, com parlar amb difunts, amb persones difuntes que són properes, fer ioga o meditació, llegir textos sagrats, demanar assistència espiritual, fer un peregrinatge o anar a una trobada espiritual. I segurament la sorpresa és que ens trobem que aquestes activitats no són exclusives de persones que es defineixen o que diuen que tenen creences religioses. Evidentment sí, els qui tenen creences religioses és més probable que facin moltes d'aquestes activitats, però no només, sí? Ens trobem, són moltes persones que ens declaren, doncs, que parlen amb els seus éssers difunts, malgrat que diuen que no tenen creences religioses, o que han encès una espelma, o que han fet una ofrena, malgrat que diuen que no tenen creences. Bé, crec que obre tot un apartat de possibles anàlisis en el futur sobre altres maneres d'experimentar la religiositat. Val, idees claus sobre aquest apartat, i us les poso aquí molt ràpides, més o menys les hem anat comentant. Identificació religiosa i creences no estan lligades necessàriament, sí? Ja ho hem dit abans, la religió pot ser també un factor d'identificació cultural. Les minories religioses ja no són tan minoritàries. Hem vist que teníem un 16% de la població catalana, aproximadament, que es defineix com a seguidora d'altres confessions religioses, Déu-n'hi-do, el gruix de persones de les que estem parlant. Conviuen processos de secularització diferenciats en funció del context d'origen, conviuen també diferents maneres de creure i, com hem vist també, la pràctica religiosa és molt irregular en funció de cada confessió. Sí? Coneixement de la diversitat. Sí? Fins a quin punt la població catalana coneix les diferents realitats religioses que tenim al nostre país. Hem fet diverses preguntes i algunes penso que us semblaran divertides i tot. Aquesta era la més fàcil. Allò, agafàvem la gent i li dèiem, digui'ns les religions que coneix. Així, tal qual, la porta sense més preàmbuls. Fixeu-vos per això que els percentatges poden sumar més de 100, perquè la gent podia dir més d'una confessió. Bé, doncs això, el 89,6 van citar l'Església Catòlica, el 66,7 van citar l'Islam, i així anem baixant. Només un 1,8% no va ser capaç de dir cap religió. Sí? Més o menys tothom en coneix, és capaç com a mínim de dir una religió. Algunes coses sorprenents, o com a mínim que a mi em sorprenen. Home, per exemple, els testimonis de Jehovà surten molt avall, surten molt poc citats tenint en compte tota la tradició que tenen al nostre país. Però sembla ser que a dia d'avui poca gent, o com a mínim només una quarta part de la població els tenen al cap.
Però els hi vam preguntar també a la gent que es posessin nota, sí? Dient, val, vostè, més enllà del nom de les confessions que coneix, posis nota, del 0 al 10, quin coneixement creu que té vostè de les diferents confessions religioses que hi ha al país? I fixeu-vos que aquí, ai, no sé si hi ha algun professor a la sala, però hem de recuperar, eh? Excepte en el cas de l'Església Catòlica, que la nota mitjana és el 6,64, amb la resta els suspensos són clars i rotunds. Sí? Però, clar, també amb la gent, amb les companyes del CEO teníem un dubte, i de fet va ser un suggeriment seu, que això de posar-se autonota, a vegades pots fer trampa, oi que sí, això de posar-te nota a tu mateix. Llavors vam decidir fer algunes preguntes concretes sobre algunes religions, sí? Com per exemple això, què es commemora per Nadal? Què se celebra per Nadal? Sí? El 80% de la gent ens ho va saber dir, el 20% no. En quins períodes del dia es fa dejuni durant el mes de Ramadà? Bé, 2 de cada 3 ho saben, 1 de cada 3 no. Quin és el màxim líder espiritual de l'Església Catòlica? Sí? El Sant Pare, eh? Vull dir, doncs, això, 63% sí que ho saben, 1 de cada 3 no ho saben contestar. Bé, i així tenim altres preguntes similars que... Sí, encara en tenim alguna més. Per saber això, si la gent realment, doncs això, té alguna idea sobre aspectes molt bàsics de les diferents confessions religioses. Això ens remet a la qüestió de la ignorància religiosa, que algunes vegades s'ha parlat, sí, i que seria tot un tema de debat, i que aquí tenim ja algunes pistes de quines són algunes mancances que tenim. I alerta, us he posat aquesta també, que són les dades generals comparades amb les dades de població més jove. Sí? La barra taronja són les respostes de la població de menys de 25 anys. I, ostres, ja us dic, hi ha coses que criden l'atenció, que 1 de cada 3 menors de... a 25 anys no sàpiga dir que se celebra per Nadal, bueno, no sé, com a mínim és això, és per reflexionar, eh? O que només el 39% dels joves enquestats sàpiguen dir quin és el màxim líder espiritual de l'Església Catòlica, doncs també fa pensar. Bueno, després, si voleu, a la part del debat, doncs en podem parlar. Vaig molt ràpid amb aquesta perquè estic xerrant massa. Els hem preguntat també, doncs això, si ha entrat en alguna ocasió en un centre de culte de les diferents confessions. La majoria de gent ha entrat en una església catòlica, no tant en d'altres. Hi ha dades, també em sap greu no poder-m'hi entretenir, i és que les dades es permeten fer creuaments i ens permeten veure fins a quin punt la gent d'una determinada confessió doncs, ha visitat centres de culte d'altres confessions. Home, però no de veure el contacte entre diferents comunitats. I per només citar un parell de dades, home, hi ha coses que criden l'atenció. Això, només el 30%, 29,70 dels catòlics, de la gent que es diu catòlica, ha visitat un centre de culte islàmic. Segurament hi ha molt per recórrer, per no dir altres centres, I al revés, ostres, doncs només la meitat dels musulmans que viuen a Catalunya, com a mínim dels que han contestat l'enquesta, diuen que han visitat una església catòlica. Bueno, doncs segurament amb això del contacte entre confessions encara hi ha feina per fer, també tenim camp per recórrer. Em salto les idees claus perquè si no arribaré al final. L'últim apartat, i ja deixo de bombardejar-vos en números perquè ja veieu que això és intens. Sobre percepció de la llibertat religiosa i acceptació de la diversitat. Sí? Fins a quin punt doncs això, la població catalana sent que hi ha diversitat religiosa. Hi ha unes quantes preguntes, bastantes més de les que us he posat, aquí. Per exemple, aquesta diu, segons la seva opinió, entre els veïns del seu municipi, en el qual hi ha diferents cultures, nacionalitats o religions, què passa? I els donàvem diferents opcions. Per exemple, hi ha bona relació i si sorgeix algun problema resol pacíficament. Bé, doncs el 39,7-40% van contestar això, correcte. A sector taronja, gairebé no hi ha relació, però la gent deixa viure, respecta i gairebé no hi ha conflicte. Val. I la part groga, el 6%, hi ha tensió i fins i tot hostilitat. Bé, aquí segurament la part que més destaca és aquesta part de que bé, estem bé però no hi ha gaire relació. Sí? Aquesta frase, el no hi ha gaire relació, segurament és la que pot cridar més l'atenció i ens pot fer reflexionar. Hem preguntat també a la gent si pensen que el dret a la llibertat religiosa està garantit a Catalunya o no. I veiem que en general sí. En general hi ha una gran majoria de la gent que pensa que està
que està garantit o com a mínim bastant garantit. Ara bé, si mirem els que ens diuen, els que pensen que no està garantit o que està poc garantit, fixeu-vos que bàsicament les respostes se'ns acumulen sobretot entre la gent més jove, sí? Els apartats més joves, els parts de la població més jove, són els que en major proporció ens contesten que aquest dret a la llibertat religiosa està poc o gens garantit. Aquest és important també. S'ha sentit discriminat al llarg dels dos últims anys per motius religiosos. Només el 5,5% de la població ens diu que s'ha sentit discriminada per motius religiosos. Algú dirà, ostres, i aquest només és molta gent, no? El 5%, però si és veritat que això ho comparem amb les mateixes dades d'altres països europeus, és relativament baixa. Ara bé, també mirem qui són les persones que diuen s'ha sentit discriminada per motius religiosos. Qui s'ha sentit especialment discriminat per motius religiosos? Doncs amb major proporció joves i de manera molt particular musulmans. Alerta perquè he fet trampa amb les escales. No sé si veieu al costat, sí, que les escales no arriben fins a 100 perquè he intentat que es veiessin clarament les referències, però no vull enganyar ningú. Val? Però en qualsevol cas sí que és cert que aquest sentiment de discriminació es fa especialment visible entre això, entre joves i entre musulmans. Acabo ja molt ràpidament, me'n queden tres, però crec que són interessants. Amb quina de les següents afirmacions està vostè més d'acord? La presència de persones creients d'altres religions diferents a la catòlica, què em generen? Em són indiferent, tant més el que em facin. 45,8%. Aquí cadascú que valori la resposta com li sembli. Sí? No sé si això de la indiferència és bo o és dolent. Enriqueixen la vida cultural de Catalunya. 40% dels enquestats pensen que aquesta diversitat religiosa enriqueix a la nostra societat. Posen en risc l'estil de vida de Catalunya, aproximadament el 10%. I és, crec que és bo conèixer que també tenim aquest 10% a Catalunya de població que viu aquesta diversitat com una amenaça. Alerta, jo penso que és bo dir que és un 10% i per tant és un percentatge significatiu, però tampoc segurament no és la majoria de la població com alguns ens poden donar a entendre. I aquesta crec que és l'última, sí. Aquesta és una pregunta una mica, si voleu, no sé, capciosa o indirecta, per intentar captar el prejudici que expressa la població cap a determinades comunitats religioses. Sí? I com ho fem per intentar mesurar aquest prejudici sense preguntar-lo directament? Doncs li vam dir a la gent en quina mesura a vostè li podria molestar tenir a prop de casa seva un centre de culte d'aquestes diferents confessions, catòlic, evangèlic, islàmic. La part verda, sí, això és la part de la població que diu que no li molestaria gens tenir a prop de casa seva un centre de culte d'aquestes confessions. La part vermella, carbassa o groga, és els que diuen que sí, que en major o menor mesura els hi podria molestar. La bona notícia, doncs bé, és que sistemàticament en tots els apartats doncs la gent diu que no li molestaria gens tenir un centre de culte d'aquestes confessions. Ara bé, és cert que en alguns casos hi ha una major reticència que amb d'altres. I en aquest cas, és cert, diguéssim, aquest prejudici, si voleu, s'acumula sobretot amb musulmans i testimonis de Jehovà i, si voleu, també en major mesura amb jueus i amb d'altres comunitats religioses. I crec que ja no us he posat més dades, aquí teníem més idees clau, però crec que no val la pena que les repeteixi per no prendre més temps als companys. Bueno, crec que hem fet així una passejada molt ràpida i bastant intensa, però que com a mínim ens ha servit, no?, per fer-nos idea d'alguna de les pistes que dona aquest baròmetre i si voleu després, doncs, al final, si hi ha alguna pregunta, doncs, estaré encantat de contestar-la. Merci a tots. Sí, i ara passo la paraula al Jordi Feu i al Xevi Casademont. El company ens canviarà la presentació i jo els hi passo el mando perquè si no... Va, molt bé, moltes gràcies. Mentre doncs, tenim la presentació al darrere, com que nosaltres no posarem tantes taules i tants números, començo. En primer lloc començo amb una felicitació a la Direcció General per promoure aquest observatori que, en fi, com hem vist ara, doncs, hi ha dades interessantíssimes, dades molt útils per conèixer
la realitat, no, del coneixement de la diversitat religiosa a Catalunya i alhora per poder planificar actuacions també des de les polítiques públiques en aquest àmbit. I també doncs, un agraïment per haver-nos convidat a participar en aquesta lectura que el director general comentava d'aquestes dades i també per poder ser avui en la jornada d'avui. Nosaltres dos, diguem, ens ocupàvem d'una de les parts que com ha explicat l'Agustí, doncs, té l'informe, concretament una part que es titulava el contacte de la població catalana amb la diversitat religiosa. La nostra anàlisi es basa doncs, en algunes d'aquestes dades que apareixen en l'enquesta i a la millor, doncs, bé, doncs, alguna de les qüestions que avui presentarem o que compartirem doncs, probablement també requeririen d'una part diguem que no fos estrictament quantitativa, sinó que també ens permetés alguna aproximació més qualitativa per poder aprofundir millor. No? Per tant, a la millor, alguna de les coses que avui diem aquí doncs potser algunes doncs són una mica genèriques i requeririen també poder-hi aprofundir millor i en fi, almenys nosaltres dos ens han suggerit ganes d'incidir o d'aprofundir molt més en aquests temes en un futur doncs, ben immediat. Nosaltres, doncs, com dèiem, parlem del contacte de la població catalana amb la diversitat religiosa i per simplement situar una mica el nostre apartat ens volíem centrar en aquests tres conceptes, el contacte, la població catalana i la diversitat religiosa, d'una forma molt, molt genèrica, però com a mínim per contextualitzar-la des d'on nosaltres hem intentat llegir aquestes dades, no? En primer lloc, quan parlem del contacte, en part una mica algunes de les dades que l'Agustí doncs, ens ha presentat doncs, ja ho han esmentat, no? Parlem de com es reprodueix o com ens transmet aquesta adscripció religiosa entre les persones i, per tant, de fet, la nostra anàlisi es basa molt en quin és el rol de les famílies, quin és el rol també de les parelles, quin és el rol de les relacions d'amistat en relació a l'adscripció religiosa. També parlem o intentem veure algunes qüestions vinculades a la pràctica de les confessions o de les adscripcions religioses i, òbviament, quan parlem de contacte hem de parlar o hem de fer referència també al que seria la interacció entre les persones que pertanyen a diferents confessions. No? Per tant, aquesta dimensió que també s'esmentava anteriorment més vinculada a les relacions personals que es poden donar en funció de les diferents creences o de les diferents adscripcions. En segon lloc, per situar-nos, no? I de fet algunes d'aquestes dades ja quan algú intenta una mica com esbrinar o interpretar per quin motiu s'expliquen d'una forma o d'una altra, doncs no podem desentendre'ns, no podem deixar de banda quines són les característiques de la població catalana d'entrat al segle XXI, una Catalunya de 8 milions de persones, una Catalunya que com s'ha vist, clar, o que, com ja s'ha apuntat, i nosaltres hi posarem també bastant èmfasi, una Catalunya sobreenvellida i, per tant, una Catalunya en la qual el factor edat és un element o és una variable important a l'hora de fer aquesta lectura d'aquestes dades i, òbviament, una Catalunya diversa des de molts punts de vista, però especialment a partir de l'aportació dels moviments migratoris, des de ja fa una bona colla d'anys, des dels anys 80, 90, almenys immigració estrangera i, en l'actualitat, diguem, en un nou període en què hi ha hagut una intensificació novament dels fluxos de migració doncs, d'origen estranger. I el tercer element, diguem, per situar-nos, aquesta variable de la diversitat religiosa, tant en Jordi com jo som deixebles doncs, del professor Struck, el qual doncs, potser doncs, molta gent el coneix i la pròpia direcció general doncs, té més deixebles seus, no? I no podem deixar de banda doncs, alguna de les seves lliçons no? Quan es parla de la diversitat religiosa a Catalunya, no? De centrar-nos en aquesta idea, doncs, òbviament, d'un context a la societat catalana en el qual doncs el monopoli tradicional religiós s'ha doncs, acabat i per tant parlem d'una societat en què hi ha un pluralisme en aquest sentit religiós. També en un context d'una secularització en el qual doncs, les creences deixen de jugar doncs, un paper central moltes vegades en la identificació o en l'articulació no, de les explicacions que podem donar a determinats fenòmens de la vida. I també un element que pensem que és rellevant, no? Com en el context d'aquesta societat catalana tota la qüestió vinculada fonamentalment a les migracions, però també aquests discursos que en alguns casos no són diguem, estrictament hostils vers la religió, però aquí sí que són discursos hostils en molts casos vers algunes determinades confessions. No? I per tant aquest context doncs, ens sembla important de tenir en compte i de com a mínim, ni que sigui breument, doncs,
doncs, subratllar-lo en aquesta introducció. Anem a la primera de les variables, per tant, que nosaltres ens fixem, que és la variable de fins a quin punt la família, doncs, té una influència en la religiositat de les persones. Aquí podríem tornar a fer un altre preàmbul, no el farem, tot el que seria la transformació també del rol de la família com a institució, tota la transformació també que en els darrers anys s'ha produït, també des de unes múltiples formes d'entendre la família, no? Aquest pas de la família en singular a múltiples formes d'entendre les famílies, també en la certa pèrdua que podríem dir que també les famílies han experimentat en termes d'institucions que juguen un paper important en la reproducció de determinats valors i, per tant, també en aquest sentit, doncs, les dades, una mica com ho veurem, també ja apunten, no?, en com es dilueix una mica la influència de les famílies a l'hora de reproduir aquests valors simbòlics i, per tant, també en termes de religiositat. I també aquest context en què justament, no, tot el que serien els vincles més comunitaris, més col·lectius, doncs, també cada vegada, doncs, van perdent o es van debilitant, no? I aquesta tendència més cap a la individualització i cap a la pèrdua d'espais, diguem, col·lectius o comunitaris, diguem, això també afecten en l'àmbit de la transmissió de les creences, en l'àmbit de la família. Quines són una mica les dades principals que en aquest apartat, per tant, destaquen, no? En primer lloc, una de les preguntes que es formulaven en l'enquesta era aquesta: a la seva llar, quan vostè era petit, quina era la religió dels seus pares? I aquí el que podem veure, doncs, que 3 de cada 4 enquestats afirmen, doncs, que la religió que tenien a casa seva, doncs, era el catolicisme, i, en fi, veiem uns percentatges, doncs, molt reduïts respecte d'altres confessions, no? Aquí no hem volgut introduir més dades, però, o més taules o altres gràfics, però sí que ens semblava interessant veure una primera constatació d'aquesta influència que la variable edat juga en aquest àmbit, no? Quan ens fixem estrictament en aquestes persones que deien que a casa seva la religió era el catolicisme, i comparem per franges d'edats, doncs ja es constata una primera diferència molt evident. I és que entre les persones que tenen més de 65 anys, aquest percentatge augmenta en el 92%. És a dir, un 92% de les persones que afirmaven que eren catòliques es donava sobretot a les persones que tenen més de 65 anys, un 92% havien viscut en una llar en les quals la religió era el catolicisme. Quan aquesta mateixa pregunta s'analitza en les persones que tenen entre 16 i 24 anys, aquest percentatge disminueix fins a arribar al 48%. Per tant, la variable edat és una variable que en moltes de les preguntes que nosaltres hem analitzat és molt important, i una mica, doncs, aquest patró es reprodueix també, doncs, si ens fixem en d'altres, especialment també, diguem, des de la perspectiva oposada en el que seria les persones que es declaren agnòstiques o que es declaren atees. En aquest cas s'inverteixen una mica els percentatges, no? En les persones més grans aquest percentatge era molt baix, en les persones de 16 a 24 anys el percentatge ha augmentat molt més. Per tant, en aquest sentit, doncs, hi ha una primera variable important i a tenir en compte aquest factor de l'edat. Una segona dada que nosaltres també ens fixàvem era justament veure o comparar aquestes dades amb una de les dades que l'Agustí ha comentat a l'inici, no? Amb com les persones s'identificaven, no? I podíem veure una diferència important entre el que serien tot aquest percentatge de persones que deia que quan era petit a les seves llars un 74% eren catòlics, i en canvi, quan li preguntem a tots els enquestats avui en dia en quina religió s'identifiquen, doncs un 57% ho fa com a catòlics. Per tant, es veu com aquest descens, no?, del catolicisme, diguem, com a opció majoritària entre el que serien les diferents confessions. Si ens fixem també en la qüestió de la pràctica, l'Agustí també n'ha esmentat alguna cosa, si ens fixem també, doncs, en aquesta pregunta, no?, si podria dir, quan vostè era petit, doncs, si els seus pares acudien a alguna mena d'actes que no fossin estrictament bodes, comunions, funerals, etc.
El que veiem doncs, és que la majoria dels casos, doncs, un 70% podríem dir, hi participava amb una certa intensitat. No? Si sumem aquest 41-42% que ho feia un cop per setmana, dels que ho feien un cop al mes, doncs, aproximadament doncs, tenim doncs, un 70% entre els que més o menys ho feien, amb més o menys intensitat. A diferència d'un 30% doncs, que afirmava que en aquell moment doncs, no participava mai d'algun acte de culte. En aquest cas, quan comparem aquestes dades també amb les dades actuals de les persones enquestades, doncs veiem també doncs, una diferència significativa respecte a la pràctica. En aquest cas, diguem, tenim un percentatge de persones que afirmen que no participen mai de cap acte de tipus religiós, un 57%, que, com veieu, doncs, és un percentatge molt més alt respecte al que afirmaven els que el que passava quan eren petits en les seves llars. Per tant, es veu doncs, una diferència en aquest cas doncs, bastant significativa entre el que serien les actituds o les pràctiques respecte al que seria la vivència de la religiositat quan un era petit en relació en el seu àmbit domèstic o la seva llar amb el que són les pràctiques que s'expressen en l'actualitat. Una altra de les variables que s'analitzava també és fins a quin punt en les relacions de parella quin tipus de relacions es donen en respecte a la religiositat dels membres de la parella. Abans d'entrar específicament en aquesta taula, alguna dada prèvia que no hem col·locat en les diapositives, quan es preguntava en quina és la religió de la parella dels enquestats, doncs la majoria de les persones, doncs, òbviament, perquè el catolicisme doncs, és la religió diguem, majoritària, doncs, la majoria dels enquestats afirmaven, un 53%, que la seva parella doncs, era catòlica i s'identifica també un percentatge significatiu de persones que afirmen tenir una parella atea, un 18%, o agnòstica, que sumats doncs, gairebé representen un 30% de la població. Finalment, una darrera dada significativa era, en aquest cas, un 7% de persones que manifestaven tenir una parella musulmana. També, com s'ha dit anteriorment, en aquests casos, si comparéssim una mica aquestes dades amb les dades de baròmetres anteriors, per exemple, el del 2014, s'observa un lleuger retrocés entre el percentatge de parelles de persones que afirmen que tenien una parella catòlica, però tampoc no hi ha canvis diguem, molt significatius en aquest sentit. No? Una dada potser més rellevant o interessant a poder analitzar és aquesta taula de doble entrada que podeu veure aquí, i una taula que creua el que seria la confessió religiosa de la persona enquestada amb la confessió religiosa de la parella. I aquí doncs, ens podem dedicar a fer creuaments, a veure doncs, quines vinculacions o quines podríem dir combinacions es donen en cadascun d'aquests casos. No? El primer que podem dir doncs, és el que ja dèiem, no? La majoria de les persones comparteixen una parella de la seva mateixa religió i en aquest cas podríem dir que les confessions que comparteixen en major mesura una parella de la seva religió doncs, són els musulmans, amb un 89%, els catòlics, amb un 82%, i també les persones que es declaren atees, un 73%. I, per altra banda, quins són o quines serien les combinacions que es poden donar entre persones que tenen confessions religioses diferents. En aquest cas, diguem, entre els catòlics, per exemple, doncs podríem destacar que un 14%, perdó, doncs tenen una parella que és agnòstica o atea i aquesta seria, diguem, la combinació diguem, més majoritària o més habitual, i entre el cas de les persones musulmanes, en aquest cas hi ha un 5% que tenen parelles catòliques. Entre els agnòstics també doncs, destacàvem això, un 22% d'agnòstics que tenen una parella catòlica. Per tant, en aquesta primera part doncs, podem veure doncs, aquesta relativa pèrdua de la influència que té la família a l'hora de transmetre l'adscripció religiosa i aquestes diferències en relació amb l'edat, i pel que faria part a la qüestió de la parella, doncs el que es demostra doncs, és que majoritàriament hi ha una tendència a parelles de tipus majoritàriament catòliques, però que també es donen cada vegada més d'altres combinacions entre diferents confessions. A continuació, en Jordi us parlarà del que seria la dimensió
de les relacions d'amistat i també la variable, no?, del contacte que es dona entre les persones de les diferents confessions amb els diferents centres de culte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Xavi. En primer lloc, assumo les felicitacions que us feia a la Direcció General per la feina extraordinària i tan ben feta que feu i per la informació que poseu a l'abast de tothom, informació necessària per poder prendre algunes decisions i per saber allà on ens movem, que és imprescindible. Permeteu-me un petit preàmbul. Jo seré més breu que en Xavi, entre altres coses perquè anem una mica malament de temps i sobretot perquè hi ha d'haver temps pel debat, però abans de res volia fer una prèvia al fil sobretot del que algunes reflexions que m'ha fet venir l'Agustí amb la seva exposició. Diria tres idees flash. La primera, si això de la religiositat i la divinitat és un misteri, les dades del baròmetre també ho són, això és la primera cosa. La segona, que el coneixement de la diversitat religiosa a la vista de les dades que heu presentat n'hi ha per pensar-hi tots plegats, perquè després d'uns anys de matèries i d'obertura en aquest camp, en l'àmbit de l'ensenyament, em sembla que les coses no acaben d'anar prou bé, i per acabar bé amb una dada positiva, que malgrat el que alguns diguin, i sobretot alguns partits polítics els interessa fer, és evident que almenys a Catalunya això de la diversitat religiosa no és, diríem, un problema en majúscules. Això no vol dir que no ho pugui ser, que no ho sigui en alguns llocs en concrets, en alguns espais religiosos específics, però que en termes generals això no ho és. I em sembla que com a societat ho hem de dir en veu ben alta. Bé, dit això, jo el que volia comentar era sobretot aquesta diapositiva, aquesta és la que ens centrarem fonamentalment, en què una de les preguntes que se'ls demanava als enquestats era fins a quin punt les persones tenien amistats amb altres persones de creences religioses diferents a la seva, no? Fins a quin punt tenen amistats, coneixença, es fan amb persones que no són de la seva corda religiosa, per dir-ho així. Aquesta és una pregunta interessant, perquè fixeu-vos, en principi, tot i que és una pregunta d'enquesta i per tant no podem escatir amb precisió i saber què hi ha al darrere d'aquestes respostes, però en principi ens dona informació sobre el grau d'obertura cultural religiosa de les persones, en principi. És una qüestió, una pregunta que ens fa pensar sobre la vivència d'experiències de diversitat cultural en termes de diversitat religiosa, perquè si jo conec gent d'altres religions m'aporta cap aquí, no? Però també és una qüestió que ens diu molt, o ens pot dir molt, en principi, provisionalment ho dic, perquè és una qüestió que afecta tant a la identitat individual com col·lectiva. Som el que som gràcies al que nosaltres hem fet de nosaltres mateixos, però també al que els altres han fet de nosaltres. I per tant, sabent qui ens fem o amb qui anem, condiciona aquesta identitat individual i col·lectiva, que no és poca cosa. I per últim, en funció de qui ens fem, i per tant si són diferents a nosaltres, pel que fa a l'àmbit religiós, això és una cosa sabuda del dret i del revés, que afecta la configuració de la nostra escala de valors i, en conseqüència, els nostres prejudicis i estereotips. Vull dir que no és una dada que no ens digui res, ens pot dir molt. Faig un preàmbul abans de comentar aquesta dada de manera estricta. Heu de pensar, tots i totes, que allò més comú en una distribució estadística normal és que la majoria de nosaltres ens tendim a relacionar amb els nostres semblants. Això és així, a nivell social és un comportament bastant generalitzat. I ens relacionem amb els nostres semblants tant en termes de capital econòmic, en Xavier i jo som molt amics i ni ell ni jo som multimilionaris, ni milionaris, ni tampoc som mileuristes, però compartim aquí un capital econòmic bastant semblant. Ens relacionem amb els nostres semblants en termes generals pel que fa al capital cultural i també al capital social. Això és una distribució normal. Per sort, i ara després ho enllaçarem amb aquesta diapositiva, diríem aquesta normalitat entre cometes, entre totes les cometes que vulgueu, és esquinçada
per persones que per atzar o per condicions de vida es fan o ens fem, perquè sospito que aquí n'hi ha de més d'un o d'una, que ens fan o ens fem amb gent que no són com nosaltres, pel que fa a aquest capital, sobretot cultural, social i en aquest cas capital religiós. En el món contemporani, aquesta realitat esquinçada, veiem que es dona sobretot entre la població més jove, que si això es consolidés marcaria una nova tendència respecte a les pautes de relació en general. Permeteu-me que posi un exemple que se'n va del tema que aquí ens ocupa, però entre les colles de joves, més o menys estables, que això és difícil, veiem que cada vegada és més freqüent que en aquestes colles hi hagi nois o noies amb orientacions sexuals o de gènere molt diferents a les de la majoria. Per tant, hi ha una variació. Per tant, aquesta idea de que és veritat que ens fem entre els nostres semblants és així, però sembla ser que entre la població jove això canvia i canviarà, probablement canviarà cada vegada més. Aquesta manera de fer-nos amb gent que no és com nosaltres, pel que fa a algunes qüestions, té a veure que hi ha hagut un afebliment de les cotilles que predeterminaven les nostres identitats, aquelles normes que ens feien ser d'una determinada manera i les normes que ni pensàvem, sinó que ens les trobàvem, normes rígides, s'han afeblit. Però també, i això ho han explicat molt bé alguns sociòlegs i té a veure amb la diapositiva que després veurem, té a veure amb l'increment de la individualització i amb un increment del pluralisme. I això encara hi podríem afegir una altra explicació. La immersió en processos de liquiditat, com ha explicat Zygmunt Bauman tantes vegades i que segurament us sona, també és una manera d'afavorir aquesta manera de fer-nos amb gent que no són estrictament com nosaltres. Tot això és un preàmbul per explicar aquesta diapositiva que veieu aquí, que ens diu això. Més de la meitat de la població encastada té amics o familiars propers que no són de les mateixes creences religioses que un mateix. No? Per tant, més de la meitat que sí, que no pas no. Dada important. Dada esperançadora perquè, en principi, podríem parlar, ens dona a pensar provisionalment, d'una certa tolerància, d'un cert respecte, de la incorporació d'una certa diversitat normalitzada i, sobretot, la vivència d'una alteritat pràctica. És a dir, jo em faig amb un altre, però no a través de la teoria, no a través del que he llegit o no només a través de l'especulació mental, sinó a través d'una vivència personal que és la meva vivència del dia a dia. I això pensem que és una qüestió realment important. No? Aquests percentatges, insisteixo, d'entrades esperançadors, varien en funció d'unes variables que hem analitzat de manera concreta. Per exemple, veiem que està molt en funció de la grandària del municipi. Aquest percentatge es manté o creix amb persones que viuen en entitats territorials grans, en ciutats grans, mitjanes, parlaríem de ciutats. I en principi podríem pensar que això és així perquè a les ciutats és on hi ha més diversitat, més varietat, menys control social i per tant més facilitat per fer-te amb una persona diferent a la teva, en aquest cas pel que fa a la qüestió religiosa. Però aquesta és una explicació una mica simplista i probablement trampa, perquè, i ho sabreu bé les persones que treballeu en l'àmbit de la immigració, en els 10-15 darrers anys a Catalunya la presència de diversitat cultural i en conseqüència diversitat religiosa s'ha fet molt manifesta també en pobles petits, mitjans, grans i municipis rurals de vegades de quatre gats. Dic això perquè la diversitat cultural i de la diversitat religiosa és també present en els municipis petits, amb la qual això hauríem de trobar una explicació més afinada perquè aquesta variació que en aquests moments no tenim. I el fil de què estic parlant sí que volia introduir una qüestió que després podem debatre si de cas, que malgrat la diversitat cultural i en conseqüència religiosa, tant sigui a les ciutats com en els pobles, sí que veiem la presència de diversitat de cultes, pel que fa als edificis religiosos, sobretot a les ciutats. Cosa que en els pobles, això, presència d'un gurbara, una mesquita, un centre d'oració, el que sigui, en els pobles és realment escadusser i encara és una cosa molt minoritària i moltes vegades inexistent. Que ens hauria de fer pensar perquè això és així. Ja ho sé que, a veure, això pot ser així,
perquè pot ser que un municipi, jo què sé, hi hagi un 30% de musulmans, però en nombres absoluts estem parlant de molt poca gent. Però la pregunta és, encara que sigui poca gent, si és un 30% de musulmans, per quina raó no haurien de tenir un centre d'oració o una mesquita en el poble? És a dir, una pregunta que després podem abordar. Segona qüestió, aquests percentatges varien també en funció de l'edat. Veiem com els més joves, especialment el grup de 25 a 34 anys, són els que més amistats o familiars tenen amb persones d'altres creences, al voltant d'un 66%. És una xifra bastant resultona, per dir-ho així col·loquialment, no? Aquesta xifra davalla un 3% a la població entre 18 i 24 anys. Un 3% és un percentatge molt petit, caldria veure si amb una mostra més gran això es corregeix, jo en principi no hi donaria més importància, però sí que en quedaria amb la idea de que entre la població jove, aquesta és una dada de titular, aquesta facilitat per fer-te amb persones d'altres confessions religioses és més manifesta que no pas amb els més grans. De fet, aquest percentatge cau a un 34% entre la població de 64 anys o més. I això també penso que és una dada que com a país és esperançadora, és positiva i no sé si és la paraula adequada, n'hem de presumir, però en podem estar orgullosos. Això confirmaria el perquè d'aquesta raó, l'apreciació genèrica que he fet abans sobre la joventut en aquesta facilitat per fer-se amb gent que no són com ells. I a tall d'hipòtesis també caldria pensar el benefici que ha pogut comportar el fet d'aquests joves que han estat encastats, que han compartit probablement espais de socialització amb persones d'altres creences, ja bé sigui perquè han compartit escola, esplai, caus, espais esportius, etcètera, etcètera, amb nois, noies, nens, nenes d'altres confessions religioses. I per tant, aquell lema de que la vivència de la diversitat cultural, sense gaire perifernàlia teòrica, sinó pràctica, és la millor lliçó per incorporar, en principi, una experiència positiva de la diversitat, es confirma amb això que veiem. Varia també en funció del nivell d'instrucció. A més nivell educatiu, aquest percentatge creix de manera significativa. Semblaria força provat, doncs, i això té relació amb el que explico, que explicava abans, que el fet de romandre més anys en el sistema educatiu, més possibilitats i més experiència tens d'haver compartit temps i espai amb persones d'altres confessions. La variació pel que fa a les persones en què una es fa d'altres confessions té a veure també amb la confessió d'origen. Per exemple, sabem que el 72% dels musulmans tenen amistats, coneixences amb persones d'altres confessions, el 68% dels agnòstics, el 65% dels ateus i un 42% dels catòlics. Per tant, aquí hi ha una graduació en funció de la confessió d'origen. A nivell preliminar, aquestes dades, podríem dir que hi ha col·lectius més oberts i més tancats, això és molt perillós, amb una dada d'enquesta resoldre-ho amb aquesta explicació. Podríem pensar que de la necessitat se'n fa virtut, un col·lectiu no hegemònic com en termes culturals, com és el musulmà, doncs, a través d'una estratègia adaptativa fa amistats amb persones d'altres creences per sobreviure, per integrar-se, per ser acceptat, per tenir un lloc dintre de la societat, no ho sé. Amb les dades de l'enquesta no ho podem respondre, però sí que podem pensar i podem imaginar coses per debatre-les després. Si mirem l'envers de la moneda, les característiques del 45% de les persones que no es fan amb altres religions, que no tenen contacte, no hi tenen relació, dos qüestions a dir, molt resumidament. La primera, que podem establir una jerarquia en funció del col·lectiu. Els primers que no es fan amb els altres són els catòlics, un 56%, seguits dels cristians evangèlics protestants, 39%, un 36% dels budistes o 31% d'agnòstics i ateus. I la segona qüestió, que si més no és per pensar-hi, el percentatge de persones que no es fan
amb persones d'altres creences ha augmentat moderadament, molt moderadament, en els 10 darrers anys. Hem passat d'un 40% a un 45%. És un 5%. Però cal veure si aquest percentatge es consolida amb una tendència de futur i si, a més, la cosa augmenta. Cosa que si augmentés o es consolidés, penso que ens hauria de fer preocupar perquè hi hauria un retrocés del grau d'obertura cultural religiosa, podríem pensar un increment d'actituds no tolerants, podríem pensar el paper i la feina que està fent l'extrema dreta, la popularització de determinats comentaris i actituds, no ho sabem, però hi pot ser. I per últim, aquesta la passem, ha entrat en alguna ocasió en un centre de culte de les següents confessions. Aquesta també és una dada interessant perquè denota d'entrada, de manera provisional, amb moltes cometes, que hi ha curiositat de les persones per conèixer, per saber, hi ha un cert interès, hi ha una certa obertura que dèiem abans, probablement tolerància, igual va acompanyada de l'interès per un cert coneixement, per descobrir, per conèixer alguna cosa, i el que sí que és evident que denota aquesta pregunta les ganes d'un apropament físic a un entorn concret, que en alguns casos és l'IA i d'altres no. En qualsevol cas, a destacar, són dades que aviat estan comentades, com el 92% dels enquestats, la gran majoria, ha entrat en un centre catòlic i a molta distància trobem la resta de centres. El percentatge de persones que han entrat en altres centres davalla de forma clara i notòria amb la resta de confessions. Se'n salva en centres musulmans, evangèlics protestants, en menys mesura budista i el mateix cristià ortodox, i la resta de confessions, fixeu-vos que diríem hi són apropaments ben escadossers. No? Què ens diuen aquestes dades? Doncs revelen percentatges molt desiguals, en part desiguals per la preponderància dels centres catòlics, aquest és un fet, però segurament que hi ha més coses al darrere. Probablement també hi té a veure el fet de que al llarg de la trajectòria escolar és un fet bastant habitual en sortides d'escoles, en sortides culturals, etc., doncs que els nens, nenes, nois, noies van a visitar una catedral, van a visitar tal, no? Està incorporat com una cosa normal, fet que també ens hauria de fer pensar que hauria de ser normal poder entrar en els altres centres de confessions religioses. Per acabar ja, definitivament, una breu reflexió sobre els beneficis que comporta el fet de relacionar-nos amb persones d'altres confessions o visitar centres religiosos aliens a les nostres creences. No? Vosaltres probablement teniu l'experiència dels que heu fet jornada de portes obertes per visitar a nivell ciutadà, no?, els diferents centres religiosos, que això comporta un element enormement beneficiós per a la població, no?, perquè veuen que no és res estrany, que és una cosa normal, que és una cosa que està a l'abast de tothom, que això es pot fer. I permeteu-me que il·lustri amb un cas final l'experiència d'una mentora del projecte Rossinyol. Algunes d'aquí ja ho coneixeu, és un projecte de mentoria iniciat a la Universitat de Girona, després estès a altres universitats, que en aquest cas és un alumne estudiant universitari que fa de mentor o mentora d'un alumne d'origen estranger. I en aquest cas era una mentora de la ciutat d'Olot, en un moment en què la comunitat índia Sikh estava batallant, estava negociant i estava treballant per tenir un Gurdwara en millors condicions del que tenia. Això va fer que la ciutat, una part del veïnat, aixequés, diríem, la brega, i van començar a fer una moguda popular, discreta però molt visible, en contra d'aquesta acció. I una de les accions va ser que el carrer, on es veia, entre cometes, afectat per aquesta decisió, van penjar uns cartells que deia literalment no, espereu que no em vull equivocar perquè no té desperdici, no a la mesquita hindú, que ja queda clar el nivell de cultura, diríem, elevat de la població. No a la mesquita hindú.
Estic parlant d'indis sics. Vale. Doncs aquesta noia, aquesta mentora, Agutina en aquest cas, que no tenia, ara ja no sé tu, no que hagués posat la pancarta, sinó una estudiant universitària, que va tenir per mentorada una nena sikh, la va convidar al Gurdwara provisional que tenien, i en les coses que explicava deia: ostres, Jordi, m'he donat de la barbaritat que, de les coses que s'estan movent, no? Perquè els sikh ni tenen mesquites, ni són hindús, només per dir-ho. Bueno, com una vivència que realment li havia tocat. Ja ho sé que els que som aquí, el que puc dir ara per acabar és una obvietat, però això no ho és lamentablement per molta gent, i voldria dir el següent. Cal dir que la majoria de les persones que es fan amb persones d'altres confessions o que van a altres espais religiosos, no és que no passi res, és que solen passar coses fantàstiques, meravelloses, inesperades, que tendeixen a redimensionar-nos com a subjectes, a obrir mons, a mostrar altres realitats i a qüestionar-nos allò que Peter Berger, un sociòleg, parlava, anomenava el món donat per descomptat. Aquell món que hem interioritzat de forma totalment acrítica, que ens pensem que és quadriculat, quan en realitat és rodó. Moltes gràcies. Bé, obrim un torn breu d'intervencions, de preguntes o aclariments. Com que no hi ha massa temps, farem algunes, els que hi donarem peu a que la taula pugui respondre. Si aixequeu el braç, i Montse o Josep Oriol, mira, aquí hi ha la Mercè Soler. Bé, moltes gràcies, m'ha resultat molt interessant. És una pregunta des de la meva ignorància, però no he vist cap referència, per exemple, a l'Església de Filadèlfia, que almenys és l'església que jo identifico amb els gitanos del meu barri, diríem, no? I no sé, podria ser que tingués un altre nom oficial, no? O podria ser que fos una doble... O sigui, que ens relacionem molt poc amb els gitanos, diríem. Algun altre? De tota manera, responc, en principi està agrupada amb les esglésies protestants. No està desglosada per separat. Però... Hola. No sé si se sent. Sí? Mira, soc Joan Camós, del Fòrum Interreligiós de l'Hospitalet. La tercera intervenció, em sembla que ja heu entrat, però les altres dues gens. Em refereixo a que no... Sembla com si no hi hagués un creuament entre el fet migratori i les dades que heu donat. I aquest creuament és absolutament necessari per poder entendre les dades. Quan parlem de la població jove, quan parlem del món escolar, si no tenim en compte això, les dades resulten molt enganyoses. Igual com quan parlem de població gran o població jove, o quan parlem de rebuig o de... perquè a la població musulmana és la que més acudeix als centres de culte. El fet migratori ens ho explica, com ho van fer les parròquies en els anys 60-70 amb l'arribada de la població. Vull dir que aquest element cal tenir-lo més posat a dins de les dades, però si no en resulten coses que es presten a confusions. D'acord, alguna... pregunta més o algun comentari? Aquí. Un segon que no et sentiran a darrere, el micro. Perfecte. Que volia demanar al doctor Feu, a veure si podia citar una mica més el que ha dit, que l'ensenyament amb les dades que teníem al davant no anava gaire bé. És molt clar, perquè quan te'n vas, no sé, davant de Florència o de la porta del Batisteri, els professors d'art no saben... Han d'explicar abans qui era Adán i Eva, o qui era Caïm, o qui era Moisès, perquè els nois no saben res. No volia que m'ho expliqués una mica més. Algun altre? Aquí, sisplau, perdó, aquí davant. Bueno, però darrere que... No, però darrere. Bueno, crido força, però quan cal. No, simplement, tal vegada estaria interessant per altres baròmetres
o tindre un baròmetre preparat per situacions de conflicte. M'explico, vull dir, quan es doni una situació, no la desitgem, però ja hem fet 4 baròmetres en situació més o menys normalitzada i estaria bé de recollir què passaria en una situació de conflicte, com variarien les dades, tenint l'esperança de que després vingui la normalitat. Gràcies. Bé, doncs donem veu a la taula per si volen contestar o comentar doncs, en relació al que s'ha dit. Bé, jo simplement la qüestió de les esglésies de Filadèlfia ja està contestat, vull dir, hi ha una categoria genèrica sobre esglésies evangèliques, no hem demanat a la gent que s'identifiqui a quina església va específicament. Podria ser interessant, però en aquest cas no ho hem recollit. I sobre el factor migratori, sí, sí, té tota la raó, només puc donar-li la raó en el sentit que és evident, vull dir que les onades migratòries que hi ha hagut en les darreres dècades han tingut un impacte molt important en tot aquest panorama. És cert que el baròmetre permet fer aquests creuaments, però que avui també hem explicat algunes dades, segurament fins i tot masses, no? Però es podria aprofundir molt més i fins i tot aneu a fer una sessió simplement explicant el que vostè ens comentava de l'impacte de la immigració, sí, en aquestes dades. Per tant, l'única cosa que puc fer és donar-li la raó i dir-li que sí, que efectivament això amb aquest tema caldria aprofundir molt més. I sobretot i específicament és cert si volem treballar al sector de població jove i volem conèixer millor quina és aquesta població jove i quines són les seves actituds respecte a aquesta realitat. De fet, les dades hi són, és a dir, el material com per estudiar l'efecte migratori hi és en el baròmetre, perquè amb les dades sociodemogràfiques de cada encastat podem treballar això perfectament. De fet, ja en algun cas l'Agustí ha plantejat les diferències en funció de si eren nascuts aquí o no eren nascuts aquí, etc. És a dir, que hi ha possibilitats. I fins i tot amb el tema de joves estem iniciant un projecte per treballar una mica més a fons aquesta qüestió, també en col·laboració amb la Direcció General de Joventut, amb l'Agència de... Perdoneu que no... L'Agència de Joventut de Drets Socials. En tot cas, si vosaltres voleu... No. Només també complementar la pregunta que vostè deia i amb el que deia l'Agustí, jo ho he comentat breument, no?, que aquest és un element important quan mirem la Catalunya actual, evidentment que això condiciona molt, i jo crec que un element, diguem, a posar també en valor de les dades de l'enquesta és justament que no es pregunta tant per la nacionalitat, sinó pel lloc de naixement, que crec que és una variable també molt interessant, no? Vull dir, venim de 30-40 anys de població estrangera a Catalunya, hi ha moltes nacionalitzacions i això també estadísticament et pot portar també a males interpretacions. Jo crec que poder desglosar les dades i analitzar-les a partir de la variable lloc de naixement també és interessant. Respecte a lo de l'ensenyament, l'educació, que la pregunta que vostè feia, això és un tema però llarg i costós. Interessant, jo penso que en algun moment s'haurà d'estudiar i treballar a fons, perquè parlaré de manera molt subjectiva i per tant no científica, però em sembla que és una ocasió en termes generals perduda. És una ocasió perduda de moment i penso que fem un flac favor com ho estem fent per poder treballar d'una manera efectiva, eficient, la diversitat i una cultura religiosa però cívica molt més àmplia de la que tenim. I això penso que és bastant lamentable. Com és que estiguem aquí, també de manera més que provisional. Bueno, jo crec que l'assignatura de religió o cultura religiosa, en termes generals, s'interpreta com una assignatura Maria, és aquella que ningú vol fer, l'últim que arriba, pel que jo veig i conec, una amb bona fe que ha d'acabar de cobrir les hores i mira, t'engaltem això perquè et falta prou contracte i per tant fa el que pot. I és clar, això amb educació i amb la vida en general, quan fem una cosa que no ens la creiem, ja no cal més explicacions. És com aquell actor o actriu que actua i no es creu el paper. Llavors això ho transmetem correctament, directament, volia dir. Quines conseqüències té? En termes generals, jo el que m'assembla veure és un empobriment i dissolució bastant gran d'una cultura catòlica que s'ha anat perdent una informació rellevant pel camí i una folclorització i superficialitat de la resta de tradicions religioses.
amb el qual els nens i nenes, nois i noies, acaben amb fer religió, cultura religiosa, però sense haver interioritzat i haver conegut massa res. M'assembla que els trets van per aquí. Amb en Xavier comentàvem ara, ell suggeria, deia, clar, també estaria bé no només parlar de qüestions religioses en aquestes assignatures. L'assignatura d'història o la matèria d'història es pot incloure també i es pot incloure amb una dimensió molt més àmplia que més enllà de les guerres religioses, etc. No? Segurament també és una cosa a pensar. En qualsevol cas, crec que és una assignatura pendent de primera magnitud que es podria fer amb molta feina i que ben feta seria molt interessant i que ajudaria un respecte i un coneixement i un tractament de la diversitat religiosa molt important. Val a dir que els pocs professionals que jo conec, no vull dir que siguin pocs, sinó que jo en conec pocs, que ho estan fent i que ho estan fent bé, fan una feina extraordinària i es nota moltíssim a l'escola. De cara a la convivència, de cara a la cultura general dels infants, etc. Vull dir que té repercussions més enllà d'un coneixement cultural. No sé si li he contestat una mica. Bé, és un tema important, no? Jo no intervindré sobre aquesta qüestió, però jo crec que tenim bastant identificat que és un dèficit i que està mal resolt actualment en el sistema educatiu. Jo a vegades dic que hi ha molt consens en que està mal resolt, no hi ha tant consens en com s'hauria de resoldre i que comencen les dificultats. Però no obrirem ara aquest meló perquè realment té molta... Però estic totalment d'acord amb les aportacions que fèieu en el sentit de la seva importància i la gravetat una mica de la situació. Acabem ja només un apunt informatiu o complementari. Ens ha dit que dels instruments de coneixement de la realitat religiosa a Catalunya, el baròmetre és un d'important, però tenim un altre també, jo crec, molt important i m'hi ha fet pensar molt una de les darreres diapositives, que és el mapa religiós. I aquí a la sala hi ha dues persones, almenys, que estan fent treball de camp per aquest mapa religiós, perquè es va actualitzant i és el mapa d'entitats i centres de culte que hi ha a Catalunya. I això sí que són dades censals, no sobre persones, però en aquest cas sobre entitats i centres. Però això ens permet tenir una aproximació, en aquest cas molt exacta, cada 3 anys es completa un cicle de revisió, molt exacta del nombre de centres de culte que hi ha. Esclar, jo una de les... aquell quadre de la gent que ha entrat en un o no té una correlació... sens dubte obligada bastant amb el mapa de centres de culte, amb variants que s'hauria, fora bo potser comparar-les i destacar-les, perquè és evident que hi ha una predominància absoluta de centres de culte catòlics, em sembla que són més de 5.000, ho dic de memòria, després uns 800 centres de culte evangèlics i uns 300 oratoris o mesquites, o sigui, centres de culte musulmà, i després hi ha baixant tota la resta, no? Però, evidentment, són xifres que molt diferents i que ja marquen doncs, també allò, les probabilitats de trobar-te un centre de culte i poder-hi entrar. No? Però bé, ho dic perquè a la pàgina web hi ha tota aquesta informació també del mapa religiós i he aprofitat per fer la falca publicitària en aquest sentit, però jo crec que és un altre instrument molt, molt útil. Però és el que dèiem... us deia a l'iniciar, és a dir, creuar tot això també seria important i suposo que anirem fent de treballs d'aquests i si les universitats doncs, també s'hi animen i més gent s'hi posa, doncs anirem tenint cada vegada un coneixement millor. Bé, una... a la jornada comencem aquí aquesta segona part amb una intervenció de la Rosa Martínez Cuadros. Ella és investigadora postdoctoral Juan de la Cierva a la Universitat de Barcelona i és membre del grup Geni en aquesta universitat. També està vinculada al grup ISOR d'investigacions en sociologia de la religió de la Universitat Autònoma de Barcelona. I en el marc de l'ISOR ha participat en projectes d'investigació sobre diversitat religiosa i expressions públiques de la religió en perspectiva de gènere i actualment
investiga també sobre la intersecció entre Islam, ciència i salut. Ens parlarà de la religiositat i les administracions públiques. Rosa, endavant. El PowerPoint el posaré aquí. Doncs bé, moltes gràcies, Anna, i bueno, em sumo a l'agraïment, no, per l'organització d'aquesta jornada i també per la realització del baròmetre. Doncs bé, com han explicat aquest matí, jo sóc una de les autores de la part d'aquests informes que s'han fet arrel de les dades del baròmetre, i avui us presentaré unes dades principals sobre la percepció ciutadana vers el tema de la religiositat i polítiques públiques. Tornarem a estar amb números, però bueno, espero que sigui interessant i amè. Doncs bé, com hem vist abans de la pausa, no, l'escenari religiós de Catalunya s'ha diversificat, no, en els últims anys, i això ha suposat un escenari complex també en els debats sobre la relació entre religió i política, uns debats en els quals no només ens hem de referir a les relacions amb l'Església Catòlica, sinó que també amb altres actors religiosos, no, que han augmentat la seva presència i influència en les últimes dècades. Això ha suposat nous reptes en la gestió de la diversitat religiosa i nous reptes també per part de les administracions públiques, perquè, no, en els últims anys s'han fet evidents demandes i necessitats de diferents confessions, com ara l'educació religiosa, els espais d'enterraments adaptats i els serveis espirituals a hospitals i presons. En aquesta presentació us destacaré algunes de les dades del baròmetre, dividint-les en tres àmbits. En primer lloc, algunes dades sobre la percepció ciutadana vers el paper de la religió en la política. Després també dades sobre l'educació religiosa a les escoles, no, que sobretot està relacionat amb els debats sobre religió, sobre política i sobre política i religió quan parlem de l'educació a les escoles públiques. I finalment, dades d'una forma més extensa, parlaré també les dades vers la gestió de la diversitat religiosa i algunes mesures per part de les administracions i com es perceben aquestes mesures per part de la ciutadania. En primer lloc, sobre el paper de la religió en la política. No? Com sabem, l'article 16 de la Constitució espanyola defineix clarament que cap confessió religiosa ha de tenir un caràcter estatal, i aquesta confessionalitat ha marcat una manera d'entendre aquesta laïcitat basada en la separació de les confessions i els poders públics. Tanmateix, hem vist que en l'estat espanyol i a Catalunya sovint hem vist com aquesta confessionalitat en realitat s'ha traduït en relacions de cooperació i de relacions entre les administracions públiques i les diferents comunitats religioses. Davant d'aquesta situació, veiem que una de les primeres preguntes del baròmetre es pregunta sobre el grau d'acord amb aquesta afirmació: la religió no hauria de tenir un paper en la política. Com veiem en aquesta figura, veiem que el 70% de les persones enquestades està molt d'acord amb aquesta afirmació, i un 16% bastant d'acord, i només un 12% no està d'acord o està poc d'acord. No? Per tant, podem veure que, no, amb aquesta primera figura, podem veure que la majoria de persones consideren que la religió no hauria de tenir, no hauria d'influir en les decisions polítiques. Si analitzem aquestes respostes per franges d'edat, trobem que no hi ha diferències significatives d'aquestes respostes. No obstant, sí que podem destacar com aquells que tenen més de 50 anys i més de 65 anys tenen un percentatge més elevat de grau d'acord d'aquesta afirmació, i la franja blava, no, que és la d'aquells que estan molt d'acord amb aquesta afirmació, va disminuint, no molt, però va disminuint quan ens fixem en aquelles persones cada vegada més joves. No? Per tant, aquells que estan entre els 16 i els 24 anys tenen, tot i que majoritàriament estan d'acord amb aquesta afirmació, el percentatge disminueix respecte a aquells que són més grans.
Per simpatia de partits, si creuem aquestes dades per simpatia de partits, veiem que tampoc hi ha diferències significatives sobre aquesta qüestió, no? Sinó veiem que un 79% d'aquelles persones simpatitzants amb Esquerra Republicana està molt d'acord amb aquesta afirmació i en percentatges semblants amb Junts per Catalunya i en Comú Podem. El percentatge disminueix una mica quan parlem de simpatitzants de Vox i PP, però de nou, no hi ha una, no, sembla ser que aquesta variable no és significativa respecte a aquesta qüestió. On sí trobem diferències destacables és quan creuem aquestes respostes, aquesta afirmació, per identificació religiosa. Aquí veiem en aquesta taula com les persones budistes, no, la tercera línia, veiem que són les que estan més a favor d'aquesta afirmació, seguides de les persones atees i les persones agnòstiques, no? Per contra, les persones musulmanes i les persones que es defineixen com dins del cristianisme evangèlic o protestant són les que tenen un percentatge menor de grau d'acord, no? Per tant, podríem veure que aquelles persones amb conviccions més atees o agnòstiques consideren més generalment en grau, no, en un grau superior de percentatge que la religió no hauria de tenir una influència en la política, mentre que en les persones amb conviccions religioses més minoritàries i amb menys recursos, pues, potser, no, poden estan més a favor de que la religió pot influir en les decisions polítiques, no? Que a vegades això també té un impacte en les seves necessitats quotidianes. Bé, el segon tema, no? El segon tema, que és el de la religió a les escoles, que veiem que hem vist que és un dels temes més presents en els últims anys i més controvertits, sobretot quan parlem de la laïcitat de la societat catalana. I quan es pregunta, no, primer com a mode introductori, quan en el baròmetre es pregunta quan fins a quin punt les persones han educat o estan educant els seus fills o filles segons els preceptes de la seva confessió religiosa i després si educarien o no els seus fills segons els preceptes de la seva confessió religiosa. No? Veiem que amb la primera figura, no, veiem que la societat està bastant com dividida, no? Un 48% dels enquestats consideren que sí, o bé han educat o estan educant els seus fills o filles seguint els preceptes de la seva religió, mentre que un 52% considera que no. En el cas de, no, quan parlem de forma més hipotètica, si educarien els seus fills, veiem que, no, les respostes es diversifiquen d'alguna manera, no? I veiem que en el cas hi ha un 26% de persones que sí que educaria els seus fills o filles seguint els preceptes d'una confessió religiosa i un 42% que no, no? I després hi ha un 29% d'indecisos que o bé probablement sí, probablement no. Aquestes dades podríem dir que, si comparem aquestes dues preguntes, podem dir que hi ha com una tendència, no, a no educar els fills o filles segons els preceptes d'una confessió religiosa, però també veiem que encara hi ha un percentatge significatiu de persones, no, que sí que consideren aquesta qüestió com important, no? Però aquesta pregunta no ens està dient res sobre l'educació a les escoles, no? Per tant, l'altra sí que hi ha una pregunta, no, sobre l'educació religiosa a les escoles públiques. Quan respecte a això, el que veiem és que el 58% estan totalment a favor o més aviat a favor, no, que és un percentatge també bastant significatiu, i de nou no trobem diferències entre edats, però sí que és destacable, no, que malgrat aquesta tendència que dèiem abans, podem destacar que, per exemple, el 70% dels menors de 24 anys estan totalment a favor o més aviat a favor d'aquesta possibilitat. Quan comparem aquestes dades per identificació religiosa, veiem que també de nou ens trobem amb diferències significatives, no? Destaca, no, despunta especialment el percentatge de persones musulmanes que està a favor a que aquesta possibilitat, no, que els pares sol·licitin la formació de la seva religió a les escoles, no? Veiem com 83% de musulmans està
d'acord amb aquesta possibilitat, seguida de les persones cristianes evangèliques o protestants. No? I després veiem com les persones més crítiques són aquelles que s'identifiquen com atees, agnòstiques o budistes. Una altra possibilitat que es pregunta en el baròmetre és la de que es faci una assignatura sobre les diferents religions del món. Com veiem en aquest gràfic, els percentatges han variat. No? I veiem com en aquest cas són les persones que s'identifiquen com a budistes les que estan més a favor d'aquesta possibilitat, però en general veiem que hi ha un grau d'acord bastant elevat per part de totes les persones que s'identifiquen en totes les confessions o conviccions religioses. No? També les cristianes evangèliques protestants, no? Però també veiem que hi ha un grau d'acord bastant elevat entre les persones atees i agnòstiques. Per tant, si comparem aquestes dues mesures per confessió religiosa, veiem com hi ha una preferència, no?, bastant elevada per part de les persones atees, agnòstiques i budistes de que es faci una assignatura sobre religions del món, no?, per sobre d'una assignatura que podríem dir més confessional, no?, que és la que els pares sol·licitin la formació, no?, la que els pares sol·licitin per als seus fills. I veiem que destaca, no?, en aquesta comparativa el cas de les persones musulmanes que tenen un grau d'acord molt més elevat que el de l'assignatura sobre religions del món, però també tenen un grau d'acord elevat per la possibilitat de l'assignatura sobre religions del món. No? I aquest fet, de fet, no?, també s'entén sociològicament si tenim en compte que és una de les demandes de les comunitats musulmanes en els últims anys. Quan preguntem sobre aquestes dues possibilitats per simpatia de partit, veiem algunes diferències. No? La dada de Ciudadanos està en asterisc perquè era una mostra molt, molt petita i per tant ja en el baròmetre s'indica com a tal, no?, que s'ha de prendre amb reticència perquè va quedar una mostra molt petita, però veiem que amb els altres partits podem veure qüestions interessants. No? Una qüestió que podem destacar d'aquest gràfic és, per exemple, a les persones simpatitzants de partits que identifiquem com més d'esquerres, com per exemple la CUP o Esquerra Republicana, veiem com la línia taronja, no?, es marca, es diferencia molt més de la blava. No? I això significa que estan molt més a favor de que es faci una assignatura sobre les religions del món, no?, per davant de la possibilitat de que es faci una assignatura de la religió que els pares sol·licitin. No? Després, aquells partits que identifiquem com més de dretes, veiem que els percentatges són més semblants, no? Com per exemple a Vox veiem que hi ha un percentatge, són percentatges semblants, tot i que veiem que també hi ha un grau d'acord bastant elevat per part de les persones simpatitzants de Vox de la possibilitat de fer una assignatura sobre religions del món. I també destaca el fet de que tant els simpatitzants del PSC com del PP tenen, no?, una opinió semblant sobre aquestes dues qüestions. En tercer lloc, no?, la qüestió de la gestió de la diversitat religiosa, no?, que potser és la que m'extendré una mica més i amb la que hi ha més preguntes més específiques. Com hem vist, no?, amb la introducció, no?, i també abans de la pausa, no?, hem vist com en els últims anys, no?, davant d'aquesta creixent presència de la diversitat religiosa, a Catalunya s'ha materialitzat una sèrie d'iniciatives, no?, de gestió de la diversitat religiosa que han analitzat diferents autores, sociòlogues, i com s'ha mencionat aquest matí, no?, ja s'han fet diferents polítiques proactives, no?, de gestió de la diversitat religiosa i també de visibilització d'aquesta diversitat religiosa, no?, que també és el mapa, no?, com el mapa de les religions de Catalunya. No? A més, també en els últims anys aquestes mesures, aquestes polítiques han anat acompanyades amb mesures, no?, de promoció del diàleg interreligiós i també, no?, de coneixement de la diversitat religiosa i de contacte i de relacions amb les comunitats religioses, no?, per part d'associacions, però també per part de les administracions públiques com la Direcció General d'Afers Religioses.
Doncs anem a veure què pensa, no? Tenint en compte aquest panorama, no? I aquestes polítiques proactives de la gestió de la diversitat religiosa, què pensa la ciutadania sobre aquest fet. Se m'ha bloquejat. Vale, així per saber. Bé, en primer lloc, sobre, no? Una de les preguntes és sobre la cooperació, el grau d'acord o la percepció sobre la cooperació i el diàleg entre les diferents confessions religioses i les administracions públiques del país. Com veiem en aquesta figura, el 43% de les persones enquestades considera que les administracions públiques haurien de promoure el diàleg interreligiós. Després, un 31% considera que més igual que les administracions públiques promoguin o no, no? Per tant, aquest percentatge de la indiferència, que com deien aquest matí, no sabem si és quelcom positiu o negatiu, però hi ha un percentatge significatiu d'indiferència. I un 20% d'enquestats considera que les administracions públiques no haurien de promoure el diàleg interreligiós. Quan analitzem aquestes dades per franges d'edat, veiem que les persones més... No? No hi ha diferències molt, molt grans, però sí que es pot destacar que en aquesta taula les persones de més de 65 anys, per exemple, tenen una visió més polaritzada. No? Veiem que la barra grisa i la barra taronja, no? dels que estan a favor i dels que són indiferents, és bastant igual, i les que tenen més de 50 i les 65 anys, són 64 anys, són les que donen més suport a aquest fet de que les administracions públiques haurien de promoure el diàleg interreligiós. En el cas de les persones més joves, com veiem, per exemple, amb l'última franja, amb l'edat d'entre 16 i 24, veiem que són les menys crítiques, no? És a dir, encara que no sigui molt gran, sí que és veritat que la línia blava és més reduïda en el cas dels més joves, però també veiem que la línia taronja és la més gran en el cas dels joves, no? Per tant, podríem veure que les persones joves són menys crítiques, però també més indiferents, no? a aquesta possibilitat. Com dèiem, no? I aquesta, una part és aquestes mesures per part de l'administració pública, però també per part de la gestió municipal. No? A nivell municipal hi ha hagut relacions més o menys directes per part de l'equip de govern i les confessions religioses, i per exemple, a nivell municipal trobem l'Ajuntament de Barcelona, que també ha configurat un model de gestió de la diversitat religiosa particular amb l'Oficina d'Afers Religiosos, no? que va iniciar com a Centre Interreligiós de Barcelona el 98. Davant no? tenint en compte aquestes mesures, no? a nivell més municipal, també hi ha preguntes més específiques en el baròmetre sobre la percepció, no? de mesures més concretes. No? Per exemple, es pregunta sobre el grau d'acord, el fet de que els alcaldes o alcaldesses es reuneixin amb representants de les confessions religioses. Doncs veiem que el 72% dels enquestats està més aviat d'acord a que aquestes reunions es facin. Amb un percentatge similar, veiem que el 70% de ciutadans estan també d'acord amb que o bé els alcaldes o alcaldesses o regidors o regidores acudeixin a actes de les comunitats. No? Per tant, veiem que aquestes mesures són àmpliament acceptades per part de la ciutadania. Aquestes dades, no? Si les diferenciem per identificació religiosa, veiem que en major mesura totes les confessions religioses estan d'acord amb aquesta possibilitat, amb la de que els alcaldes o alcaldesses es reuneixin amb els habitants, amb els representants de les confessions religioses, no? Però destaca, no? De nou que despunta, encara que no es diferencia tant com en els altres gràfics, però sí que despunta de nou el cas de les persones musulmanes i també el cas de les persones budistes. Respecte a la mesura a l'assistència habitual a actes organitzats per les confessions, també veiem que és una mesura àmpliament
recolzada per totes les identificacions religioses, no? Però de nou també despunta, no? El percentatge d'acord, no? Per part de les persones budistes, musulmanes i cristianes evangèliques, potser perquè és una mesura amb la que s'interpel·len interpel·len més, no? I finalment, també hi ha les dades sobre una altra possibilitat, que és la de la consulta, no? De que es facin consultes amb els representants de les diferents confessions, que de nou tenim un grau d'acord bastant generalitzat per part de totes les identificacions religioses. Si comparem, no, les tres mesures, veiem que són mesures que, no, que són àmpliament acceptades per totes les confessions, no? I que, de nou, doncs, el cas de les musulmanes, són les persones que s'identifiquen com a musulmanes són les que tenen un grau d'acord més alt i bé, no? I en general veiem, no? que potser la que podríem destacar una mica com més diferencial és la de les consultes amb representants de les diferents confessions, que potser podria ser la menys polèmica, no? Però fins aquí veiem que hi ha una àmplia majoria de la població catalana està a favor de que es pugui l'administració municipal, no, també tingui relacions directes amb les confessions religioses. Per simpaties de partit, també veiem que no hi ha diferències molt destacables, no? És a dir, sinó que com veiem en aquesta taula, també hi ha una acceptació generalitzada, per exemple, els votants del PP estan molt a favor de l'assistència habitual d'alcaldesses o alcaldes a actes organitzats per les confessions, també en el cas de Vox, també Junts per Catalunya, és a dir, que no hi ha una diferència destacable, no? Entre les diferents confessions. Doncs bé, fins aquí hem vist algunes mesures, no? Algunes mesures de relacions, no? Per part dels alcaldes o alcaldesses amb les diferents confessions religioses, però en el baròmetre també s'ha preguntat sobre mesures específiques que impliquen una relació encara més directa amb les confessions religioses. Aquestes tres mesures són l'adaptació de cementiris municipals, la cessió d'equipaments públics a comunitats, la cessió d'equipaments públics a necessitats per part de les comunitats religioses i l'oferta de serveis espirituals en equipaments públics. En aquestes dades, per part d'aquestes mesures, veiem que les dades són que el 77% de les persones enquestades està a favor o més aviat a favor de l'adaptació de cementiris municipals i només un 14% està en contra o totalment en contra. Pel que fa a la cessió d'equipaments públics de comunitats, veiem que un 72% està a favor o més aviat a favor d'aquesta possibilitat i només un 22% està en contra o totalment en contra. I per últim, pel que fa a l'oferta de serveis espirituals en equipaments públics, també veiem que el 78% està a favor o més aviat a favor de que es facin espais d'oració o de silenci en equipaments i un 87% està a favor o més aviat a favor de que s'ofereixi assistència espiritual o religiosa a equipaments com hospitals o presons. No? Veiem que en general aquestes mesures, no? Malgrat impliquin una relació encara més directa, no? Per part de les confessions, veiem que sí que hi ha una àmplia acceptació per part d'aquestes mesures, no? En especial l'última, no? la de oferir assistència espiritual o religiosa en les comunitats. Per part de confessions religioses, no? Com que també el percentatge és molt elevat, tampoc ens sorprèn que no hi hagin diferències, no? molt destacables, però veiem que pel que fa a la mesura de l'adaptació de cementiris municipals, veiem que no? Per confessió religiosa, de nou, no trobem tampoc moltes diferències significatives, només el grau, hi ha un grau d'acord superior per part de les persones musulmanes. Pel que fa a la cessió d'equipaments públics per a entitats religioses, no? Veiem que també el percentatge és bastant semblant en totes les confessions religioses, tot i que aquí sí que veiem una diferència en comparació amb l'anterior, sobretot per part de les persones que es defineixen com atees o agnòstiques, no? El grau d'acord disminueix amb aquesta mesura, no? La cessió d'equipaments públics per a entitats.
I pel que fa a la de que s'ofereixin necessitats religioses per a equipaments públics, també no trobem moltes diferències, tot i que sí que destaca el cas de les persones budistes, que en aquest cas són les que tenen un grau d'acord més elevat, no? Mentre que les altres veiem que eren les musulmanes, no? Per tant, si veiem la comparativa de les tres mesures amb les tres comunitats, amb totes les identificacions religioses, veiem com hi ha un grau d'acceptació bastant elevat de totes les confessions, no? I que hi ha una, i que sobretot l'adaptació del cementiri municipal sembla, no? Sembla bastant acceptada, i potser la que sembla més polèmica, no? La que podríem dir d'alguna manera, però que tot i així segueix sent bastant acceptada, és la de cessió d'equipaments públics per a entitats religioses. Finalment, ja vaig acabant, no? Espero, sé que són moltes dades, però bueno, després intentaré concloure amb algunes conclusions. Jo també espero que sigui com inputs perquè després torneu a les dades i pugueu anar al que més us interessa. Volia destacar, en aquest cas per simpatia de partit, però no el grau d'acord, sinó el grau de desacord, no? Perquè em semblava més interessant per veure en comparació, no? I aquí sí que veiem com dades interessants, no? Aquí veiem com per simpatia de partits hi ha un grau de desacord bastant diferenciat per part d'aquelles persones votants de Vox, no? I possiblement no ens sorprèn, no? Però veiem com les persones votants de Vox són les més crítiques amb aquestes mesures, en especial la cessió d'equipaments públics per a entitats religioses, no? També, no? De nou, com deia abans, també el grau de desacord és més elevat amb la línia groga, amb la línia taronja, amb les altres identificacions, amb les altres partits polítics, no? Per tant, veiem que potser la polèmica, la mesura més polèmica per part de tots els partits polítics és aquesta cessió d'equipaments públics per a entitats religioses, no? Però sobretot destaca el cas dels votants, no? Simpatitzants de Vox, que mostren un grau de desacord bastant elevat. Doncs bé, fet aquestes dades, no? Que espero que hagi estat no? Que sé que eren moltes dades, però bueno, espero que s'hagin entès almenys les principals línies. Intento concloure amb algunes línies generals, no? Tot i que òbviament tot això també requereix molt d'anàlisi i reflexió, no? En primer lloc, no? Volia destacar algunes conclusions generals, no? Jo vèiem com al principi de la presentació destacava com que hi havia una àmplia percepció per part de la ciutadania. Vèiem un 70% de persones que estaven molt d'acord amb que la religió no ha de tenir una influència en la política, no? Per tant, vèiem que hi havia una àmplia percepció de que no ha d'influir la religió en la política. Malgrat aquesta dada, hem vist que al llarg de la resta de la presentació hem vist que la majoria de les dades, la majoria de preguntes, inclús aquelles mesures més específiques, veiem que hi havia una acceptació generalitzada vers la gestió de la diversitat religiosa i el paper de l'administració pública, no? Malgrat algunes diferències, hem vist que hi ha hagut una almenys pel que han contestat en el maròmetre, podem concloure que els percentatges de grau d'acord eren bastant elevats, no? No obstant, també podem concloure algunes tendències en funció de les variables, no? que jo proposo i que he destacat en aquesta presentació, que són les que he marcat més durant la meva exposició, que és per identificació religiosa, per edat i per simpatia en partits polítics, no? En primer lloc, no? per edat hem vist com les persones més joves, malgrat no hi havia tampoc moltes diferències significatives entre edats, però sí veiem com una certa tendència a que les persones més joves són les menys crítiques amb la relació entre política i religió i amb el paper de l'administració pública i el diàleg interreligiós, no? Per tant, també, malgrat identificàvem que havia una tendència de no educar, no?, els fills i filles segons preceptes religiosos, també les generacions més joves eren les que estaven més d'acord a que els pares puguin sol·licitar formació religiosa per als seus fills i per a que es promogui el diàleg interreligiós. En segon lloc, per confessió religiosa, hem vist que les persones
que estan més a favor d'una relació més directa entre religió i política són les musulmanes i les que es defineixen com evangèliques, no? I la situació minoritària d'aquests grups religiosos també pot explicar potser que són les que a vegades, no, eren les que despuntaven més quan es preguntaven sobre mesures com la de que s'ofereixi la religió a les escoles o que l'administració pública s'impliqui en les seves demandes, no? Per tant, destaca, per exemple, quan veiem que el 83% de les persones musulmanes es mostren a favor de que s'ofereixi religió, la religió dels pares a les escoles, o el 95% també diu que està a favor de la cessió d'equipaments públics per a esdeveniments puntuals. En tercer lloc, per confessió religiosa, també veiem que hi havia una percepció diferenciada de persones atees i agnòstiques, no? Per tant, malgrat veiem que per identificació religiosa tampoc hi havia diferències molt grans, sí que veiem que, no, les que apareixien com més crítiques, no, els percentatges més reduïts, en molts casos eren aquelles persones que es defineixen com agnòstiques i atees, no? Per tant, veiem, per exemple, el 21% d'agnòstics i el 28% d'ateus no està d'acord en que cedeixin equipaments públics per a comunitats, i el 54% d'agnòstics i el 49% d'ateus està en contra de que s'ofereixi una religió, la signatura de religió dels pares. Per contra, aquests grups sí que són més favorables a l'aprenentatge d'una religió, d'una signatura sobre les principals religions, no? Per tant, podríem veure que podríem dir que les persones atees agnòstiques potser no ens sorprèn, no? Però estan més a favor d'aquelles mesures que afavoreixen la diversitat religiosa, no? I el coneixement de la diversitat religiosa, que no tant aquelles mesures que potser puguin afavorir a minories més específiques, potser perquè tampoc els interpel·la, no? I finalment, per tendència política, destaco dues qüestions, no? Hem vist com les persones que simpatitzen amb partits d'esquerres, no? Que anomenem més d'esquerres, són més crítics amb la influència entre la religió i política, i per exemple hi ha una assignatura confessional, però estan també a favor de les polítiques de gestió de la diversitat religiosa, no? Per exemple, veiem com el cas de les persones simpatitzants de la CUP, mentre el 40% està en desacord de l'ensenyament de religió dels pares, el 60% està a favor de la promoció del diàleg interreligiós, no? Per tant, veiem com hi ha aquesta diferència. I finalment, també per partits d'aquells que identifiquem com a més de dretes, veiem que són els menys crítics amb la influència de la religió a la política, però també a vegades també eren les que estaven més en contra de mesures de diversitat religiosa, sobretot, no, l'última diapositiva que us he ensenyat, no? Per tant, veiem com els simpatitzants, sobretot de partit d'extrema dreta Vox, són els que estan més en contra d'aquestes mesures, no? El 48% dels simpatitzants de Vox estan en contra de que les administracions públiques cedeixin equipaments públics, no, per actes puntuals per les comunitats religioses, no? Un alt percentatge que ens recorda el posicionament crític, no, d'aquests partits i totes les polèmiques, per exemple, per l'obertura de mesquites, no, i altres mesures que afecten sobretot contra la comunitat musulmana. I bé, i amb això ja estic. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, Rosa. Obrim ara torn de preguntes, si poden ser poquetes, breus, millor, per no allargar-nos massa, però endavant. Sí. Jo és que hi havia una transparència que potser no l'he entès. M'ha semblat veure que els partits d'extrema dreta, a Vox, doncs era del parer de participar en tots els actes religiosos. Era així la transparència? Sí, és que aquesta... El que volia preguntar és si... Si aquests actes eren específicament catòlics o estava disposat a tots els afers religiosos. Era aquesta la meva pregunta. Agrupem, sí, no? Sí. Tinc la sensació, però és una sensació, que tradicionalment alguns col·lectius activistes, més aviat ateus, agnòstics, eren molt refractaris al tema de la relació entre la política, la gestió de la política i la diversitat religiosa. Tinc la impressió que els darrers anys està canviant una miqueta
aquesta perspectiva. No sé si és una impressió o es reflecteix en el baròmetre, alguna dada, o si hi ha alguna informació en aquest sentit. Gràcies. Hi ha una altra pregunta. Sí. Endavant amb una tercera pregunta. Sí. Hi havia una diapositiva que parlava de si la religió no hauria de tenir cap paper en la política i heu dit que per partits en general hi havia un cert consens que estaven molt d'acord. Però parleu d'Esquerra, de Junts, de Comuns, de Vox i de PP. Llavors m'ha cridat l'atenció que no estava el PSC. Ah. Llavors, a partir d'aquí també sempre em deixava un dubte si hi havia per tendències polítiques, és a dir, la simpatia per religions i tendències polítiques, i això ho teníem creuat. És a dir, si sabíem a qui votava més cada comunitat religiosa, etc. Gràcies. Vale. Sí, no, que potser ho diré malament, eh? Ho diré malament. L'estadisticomania ens pot portar a veure coses que no es corresponen. Vull dir que el llenguatge, la paraula religió, la paraula laïcitat, la paraula secularització, són paraules que s'entenen de formes diferents, per exemple, en funció de l'edat, els coneixements que té la gent. Quan es parla sobretot del temps del període dels joves a l'escola, els resultats són estranys. No són, diu, els joves no són crítics. No, home, els joves han admès la diversitat i, per tant, aquesta qüestió els hi preocupa molt menys. Per exemple, no dic que sigui exactament això. O l'islam és els que més volen els espais públics, són els que estan en pitjors condicions respecte als seus centres de culte i per tant, doncs és clar que són els que més ho demanen. Després, la legislació respecte a als drets de les diverses religions, doncs ha quedat absolutament antiquada i segueix tenint una superioritat en tots els aspectes la religió catòlica. Això fa que les demandes de les altres religions siguin amb uns termes que no coincideixen amb les dades d'anàlisi. Tampoc ho he dit bé, eh? Però bueno, per aquí, no sé. I la pregunta? No, la pregunta no, és el comentari. Ah, vale. No dic, bueno, no sé. Deixem aquí. Vale. Sí, vale, sí, molt ràpid. No, bueno, no crec que per la primera pregunta, sí, jo crec que la qüestió és que almenys si no ho he interpretat jo malament, en el baròmetre no s'especifica. Potser sí que és veritat que, clar, és una de les coses que podria ser interessant, no? Si quan es fa només es pregunta sobre el fet de que els regidors o alcaldes vagin als actes de les diferents confessions religioses, es sobreentén que no necessàriament ha de ser actes catòlics, però és possible que el grau d'acord per part de partits que potser com Vox, que es vinculen més al catolicisme, ho facin, responguin d'acord, responguin que estan d'acord pensant més en actes catòlics que no pas en actes de minories religioses, no? Però pel que jo sé no hi ha aquesta especificació, no? Per tant, és veritat que són dades que per això, no? Al final hem de, com deia al principi, no? Hem de reflexionar i hem de pensar també per què, i com dèiem aquest matí, també són dades, jo crec que són molt útils per després recuperar i poder fer anàlisis qualitatiu, no? I també poder anar a la profunditat. Després, respecte a la segona pregunta, bueno, segona pregunta sobre si hi ha una tendència, no? Si l'he entès bé, sobre el fet de que hi hagi col·lectius d'ateus, no? El fet de que els col·lectius, els ateus, els agnòstics puguin ser més refractaris anteriorment i ara ja no, no et puc respondre perquè jo he analitzat només les dades del baròmetre per aquest informe, però no he fet, clar, això, de nou, no? També seria interessant buscar les dades dels anteriors baròmetres que s'ha explicat aquest matí, que no, i que ens permeten fer com una evolució, no? Però no ho puc dir, però sí que és veritat que, no? Que les dades sorprenen, però de nou també les hauríem de posar més en context i analitzar també
bé, no? I amb això també puc aprofitar per dir que jo soc sociòloga, més de, he fet fins ara més estudis qualitatius i em sento molt més còmoda amb els estudis qualitatius, tot i que no, ha sigut molt interessant poder analitzar aquestes dades i jo he intentat fer algunes interpretacions, però sí, no? Jo crec que després s'hauria de fer aquest pas. I per últim, després, respecte a la pregunta del PSC, sí, jo ha sigut, això és error meu i ara estic veient que no ho tinc a les meves notes. No, ha sigut purament de que al final eren moltes dades i jo crec que volia destacar algunes dades i no ho tinc i ara estic veient que no està, però està, òbviament, igual que està la de Ciudadanos i després la vaig treure perquè és com un número, però està i també és interessant destacar, és a dir, que s'hauria de recuperar, però no te la puc dir perquè de memòria és impossible, eh? Però tens raó que després també és una dada interessant i jo crec que més, no? I per exemple, pensant en Barcelona a nivell municipal, no, per exemple, seria molt interessant tenir aquesta dada, no? Sabent que és qui governa actualment. I per últim, respecte al comentari sobre els conceptes, sí, de nou, com deia jo al principi, o com he dit jo ara també, jo em sento molt més còmoda amb els anàlisis qualitatius, però crec que també les dades del baròmetre apunten a qüestions interessants per reflexionar i avui també jo he intentat sintetitzar i jo tinc aquestes dades molt al cap i també és molt difícil saber, no, si arriben bé i s'entenen bé i he intentat sintetitzar, però jo he intentat ser molt curosa amb els conceptes, no? És a dir, quan he dit que són més crítics és perquè precisament el baròmetre es pregunta si estàs d'acord o en desacord, no? Per tant, si estàs en desacord vol dir que ets crític amb això, no? És a dir, d'alguna manera és el que jo he volgut per no repetir tota l'estona acord i desacord, no? Però si veieu en les taules he sigut molt curosa, crec, i jo el que volia dir és el grau de desacord amb aquesta perspectiva i també de nou, no? I quan, per exemple, quan he parlat amb els dels musulmans també he fet aquesta al·lusió a que precisament no? el fet de que hi hagi un grau d'acord més elevat per part de les persones musulmanes, doncs es pot entendre el fet de que precisament són comunitats minoritàries amb menys recursos i amb més necessitats, no? Però de fet, de nou, aquestes dades també s'han d'analitzar, no? Una per una, tenint en compte els recursos de cada confessió, no? I de cada comunitats i que, òbviament, no? s'han de després analitzar de forma més extensa. I ja està. Molt bé. Doncs moltes gràcies i seguim. Bé, doncs, després del panel que ha moderat l'Anna Masseller i que havia la professora Rosa Martínez Cuadros i que ens ha portat la religiositat i polítiques públiques, doncs és evident que potser hem de parlar del que estem fent amb les polítiques públiques. Ara tindrem experiències des de l'àmbit local i després el director general, quan faci la cloenda de l'acte, doncs també expressarà el que des de la Generalitat en aquest àmbit doncs, hi podem fer, hem de fer, com hi estem, etc. Com passa sempre, l'última taula rodona és aquella que ja va fora d'horari, que els temps, però aquí han vingut quatre persones de bastant lluny, alguns han vingut de Vic, d'Olot, i per tant, tranquil·litzo que podreu expressar-vos i dir el que correspon, però ho farem diferent. No faran quatre exposicions, cadascú d'ells, 20 minuts i ja està, sinó que el que farem és algunes preguntes que els hi plantejaré jo des d'aquí i, evidentment, des d'aquí el públic doncs, podreu plantejar el que vulgueu. Per tant, jo només us indico quines persones tenim aquí, però cadascú d'ells ens desenvoluparà doncs, el que estan fent des del seu àmbit municipal, des de quan, etc. En tot cas, ens acompanya la Núria Serra, que és cap de Departament d'Interculturalitat i Pluralisme Religiós de l'Àrea de Cultura, Educació, Esports i Ciència de l'Ajuntament de Barcelona, és l'àrea que porta tot aquest tema i que d'aquí depèn l'oficina de fer religiosos de l'Ajuntament. També ens acompanya la Berta Rierola, de l'Àrea de Ciutadania de l'Ajuntament de Vic, i que és la persona que porta aquest àmbit des de fa anys, també. La Marta Ayala, del Servei d'Atenció a la Comunitat del Consorci d'Acció Social de la Garrotxa, ens ve des d'Olot directament. I, finalment, doncs, l'Enric Verdú, que ve des de l'Ajuntament de Tarragona, que és mediador comunitari i està a l'Oficina de Planificació i Gestió de l'Institut Municipal de Serveis Socials de Tarragona. Per tant, la primera pregunta que jo us trasllado és, i mira, per aquest ordre mateix,
quina funció feu, des de quina unitat ho esteu fent i des de quan i per què el vostre ajuntament es va plantejar treballar en aquest àmbit o fer l'acompanyament. Núria. Gràcies, Llorenç. En primer lloc, agrair-vos la invitació a l'Ajuntament a estar en aquesta taula i també posar en valor i felicitar-vos per tota la feina feta des de l'ADEGAR, no? I especialment amb aquest baròmetre. Els orígens de del que ara és l'Oficina de Fets Religiosos a Barcelona es remunten a l'any 98, quan en l'època en què hi va haver el Parlament de les Religions i a les portes del Fòrum i tot es va voler començar amb un centre interreligiós que va estar treballant sobretot el mapeig de les religions. Era un moment molt diferent del d'ara, no hi havia aquest tema que ha anat sortint de la immigració, que va canviar la foto de la ciutat, però van ser els orígens. El 2005 és quan obre les portes ja com a oficina d'atenció a les comunitats, com a referent per les comunitats, i el 2015 hi ha un altre canvi important perquè passa d'estar en un barri absolutament perifèric, com era Ciutat Meridiana, passa a ubicar-se al centre de la ciutat, davant del Born, al carrer Comerç, que és l'emplaçament on està ara. El 2019, i això ja té relació amb la primera part de la pregunta, es crea el departament que dirigeixo jo actualment, que és el d'Interculturalitat i Pluralisme Religiós, i per tant això ja mostra la voluntat política, no?, d'on se situa el pluralisme religiós. Primera, dona nom per primer cop al departament, surt de l'OAR, diguem, i a més es lliga un model d'interculturalitat, que com sabeu treballem amb els tres principis, no?, que és la igualtat i no discriminació, el reconeixement de la diversitat i el foment del diàleg intercultural i la participació. Per tant, aquests són els principis que ens regeixen per tot el programa Barcelona Interculturalitat, inclòs també tota la part de pluralisme religiós. Per tant, des d'aquí és d'on situem l'oficina, on hi ha 6 tècnics treballant a jornada completa, de cara a totes les comunitats de la ciutat que ho volen, però també de suport al mateix ajuntament i de cara a la sensibilització amb la ciutadania. Gràcies, Núria. Berta. Molt bé, doncs des de l'Ajuntament de Vic, nosaltres el Servei de Ciutadania el vam crear l'any 2008, si bé és cert que tota la qüestió de la gestió de la diversitat religiosa no la comencem a treballar fins al 2015-2016. Des de Ciutadania portem molts àmbits. Vic és un municipi de 50.000 habitants, gairebé 50.000 habitants, i per tant el Departament de Ciutadania gestionem des de barris tota la qüestió del servei de suport a les entitats, voluntariat i tota la part d'acció comunitària, però realment el pes de la gestió tant de la diversitat religiosa com de la diversitat cultural és important. Llavors nosaltres això, el 2015-2016 tracem una estratègia de gestió, de començar a gestionar la diversitat religiosa. Fins al moment, bàsicament, el que també dèiem era vincle i contacte amb les diferents confessions i de les diferents entitats religioses. De fet, Vic sempre s'ha dit que és la ciutat dels sants, no? Per tant, tot el tema religiós no és pas ni molt menys nou, al contrari, però sí que és veritat que a través també d'un treball conjuntament, que l'he de mencionar, que és amb el claretià Joan Soler, no?, que ha promogut durant molts anys i segueix promovent un grup de diàleg interreligiós, vam veure la necessitat una mica de començar a gestionar aquesta diversitat religiosa de manera més activa, perquè també era una manera de treballar comunitàriament tot el que és la diversitat cultural i tota la part més d'aquesta immigració recent i ja no tan recent, que ha arribat i que realment és troncal a la vivència religiosa, i de fet el baròmetre contínuament ens ho recorda, no?, en algun cas. Doncs va ser quan van començar a traçar aquesta estratègia, més des d'un punt de vista d'atenció, assessorament i orientació a les entitats religioses, aquest vincle i aquest treball comunitari amb tot allò que els afecta des d'una bidireccionalitat, és a dir, allò que nosaltres com a administració podem aportar i també elles com a comunitat, tota la coordinació, tenim una taula de confessions religioses que anualment ens trobem, i tota la part molt important per nosaltres és la sensibilització i que en tot cas de tot el fet religiós i de la diversitat religiosa, no? Perquè explicar i donar a conèixer la diversitat religiosa és una manera de contribuir a la cohesió social. Com més ens coneixem, com més compartim, millor convivim. Però bueno, en tot cas ja entrarem més endavant, però com a panorama aquest és una mica l'encaix de la gestió de la diversitat religiosa a l'Ajuntament de Vic. Molt bé, gràcies. Marta? Doncs bon dia a tothom i gràcies per convidar-nos. L'àrea d'atenció a la comunitat del Consorci d'Acció Social es crea cap al 2008. Es va fer tot un treball per vincular-ho, bueno, a l'àrea d'atenció a la comunitat treballem des de la perspectiva comunitària, som tècnics i tècniques comunitàries, i tenim relligada el tema de la diversitat de creences amb tots els drets civils, no? Tot el que és diversitat cultural, religiosa, LGTBI,
gènere i diversitat funcional. Es va començar a treballar, de fet aquí tenim en Xavi Casademont, que és un dels impulsors d'aquest treball, en el que de seguida el que es va voler és treballar molt amb la proximitat de les comunitats, tenir aliances dels representants de les diferents confessions religioses, i per això es va treballar molt per generar un grup de diàleg interreligiós des del 2010. Des d'aleshores, doncs, és un grup que ha tingut pujades i baixades amb la seva intensitat de treball, però que a hores d'ara encara estem acompanyant aquest grup, i des d'aquí és on impulsem doncs, les propostes que tenen a veure amb aquesta gestió de la diversitat religiosa. Bé, primer que tot, gràcies. Dic que jo de formació sóc antropòleg i la meva companya és evangelista. Jo sóc agnòstic militant, tinc el dubte, per tant m'arrisco amb el que pugui passar. No? I d'alguna manera aquesta combinació de coses fan que m'interessis. De totes maneres, l'Ajuntament de Tarragona fa moltes coses però no sabem ben bé què fa. Per què? Perquè com no hi ha una unitat, un tècnic que aglutini, aleshores sabem que urbanisme evidentment resol expedients i que a les escoles alguna cosa deuen fer i des dels serveis socials en què jo hi pertany sí que fem, d'acord? Però per què fem? Pues, bueno, des de la nostra perspectiva, jo soc mediador comunitari, a més d'antropòleg, i quan va haver-hi els atemptats de Cambrils realment ens va preocupar la situació als barris perquè hi havia una doble victimització amb el col·lectiu musulmà. I això va veure que estava en risc el tema de les convivències als barris populars. Qüestió que sí que estem en una situació més normalitzada, però que de quan en quan hi ha repunts. Aleshores, ens preocupa i abordem des d'un punt de vista de cohesió i d'inclusió, que no va més enllà del que diu l'article 42.7 de l'Estatut de Catalunya, que hem de treballar per al tema de la... vull dir, els poders públics han de vetllar per la convivència social, cultural i religiosa, el respecte a la diversitat de creences, han de fomentar les relacions interculturals per mitjà de l'impuls de la creació d'àmbits de coneixement recíproc, diàleg i mediació. Jo m'agafo la paraula mediació i dic que això és competència nostra. I des d'aquí treballem des dels serveis socials i ja més endavant, si voleu, explico una miqueta què és el que fem. I tant que voldrem que expliquis més. De tota manera, el que heu dit ara és que alguns esteu a l'àrea d'educació, altres esteu a àrees de serveis socials, atenció... àrea de ciutadania pròpiament, o sigui, hi ha un compromís de l'ens local al darrere, en tot cas, en les diapositives que hem vist abans, és que el baròmetre ens diu que és generalitzat, que a la gent li sembli bé que hi hagi assistència religiosa als hospitals, als centres penitenciaris, que es puguin adaptar als cementiris, que els equipaments puguin ser cedits, malgrat tot aquell debat que hi ha hagut abans d'aquí més qui menys. Però això és real, els polítics des de les àrees, és, o hi ha certa por en aquest sentit, i com ho treballeu vosaltres des d'allà? Jo en el cas de Barcelona... Us podeu anar a interpel·lar amb vosaltres, eh? No sé, com us heu trobat, nosaltres en el cas de Barcelona sí que hi ha un compromís polític clar, de fet el 2000, bueno, ja tradicionalment des de fa anys, però des del 2009 es treballa amb la visió d'interculturalitat, perdó, i des del 2021 es va presentar l'actual Pla Barcelona Interculturalitat, que inclou aquesta diversitat, és a dir, treballem el fet religiós des de dues vessants, com a dret fonamental i, per tant, amb la garantia que tothom pugui portar a terme les conviccions, però també des del tema de diversitat cultural, i això hem tingut el compromís en el seu moment. Vam tenir el del tinent d'alcalde, no? I en aquell moment era el comissionat, el Khalid, que estigui present, i ara amb continuïtat total amb l'equip de govern actual, vull dir que no ens preocupa tant això, i això ho hem pogut treballar a diferents àmbits. Esmentaves el tema de cementiris, doncs a cementiris de Barcelona hi ha hagut un compromís amb la diversitat a nivell religiosa, no? Amb el fet religiós, doncs amb el tema de tombes, doncs, que es pugui portar a terme dintre del marc de la llei, no? I amb les limitacions que tenim, doncs, amb tema de conviccions musulmanes, jueves i també doncs, amb un espai interconviccional. Per tant, penso que en el cas del nostre, el tema del compromís polític hi és. Jo potser si algú trobo a faltar és que el discurs polític sigui més ferm en tots els àmbits, en el sentit de que no caiguem en aquell del nosaltres i ells, no? Que acabem parlant de la diferència com els altres. Nosaltres seguim sent els autòctons, diguem, i aquí sí que trobo que caldria ser valents per fer un pas més.
Jo aniria en la mateixa línia, de fet, no em vull pas repetir, però sí que és cert que hi ha hagut aquest compromís. Fa uns quants anys endarrere això no era ben bé així. De fet, el fet de treballar amb el grup de diàleg interreligiós de Vic i que ens donessin un cop de mà a fer visible aquesta necessitat de treballar la diversitat religiosa ens va ajudar molt als tècnics a nivell polític, perquè a nivell polític, bueno, doncs, tot el tema religiós, no sé que ens hi ha trobat una mica tots, a vegades fa una mica de respecte, fa una mica de por treballar-ho, no? Perquè a vegades no coneixem prou. El fet de que ens poséssim, no, que, bueno, primer tenir una realitat imperant d'una diversitat cultural enorme, amb molta diversitat religiosa que també et fan demandes i que per tant també els has de donar resposta. Però el fet de que hi hagués també una empenta no, d'aquest grup de diàleg i la voluntat tècnica de començar a gestionar això d'una manera activa ha fet doncs, que realment aquest compromís ja hagi sigut i a més hem tingut doncs, grups polítics i regidors en definitiva que s'ho han cregut molt, que hi han apostat i sí que és veritat que em sumaria però a la qüestió aquesta no? De que la gestió l'hem anat gestionant, hi ha hagut apostes, per exemple, no? A Vic ja tenim un pla director municipal del cementiri que, per exemple, preveu tot el que són les, no, les inhumacions musulmanes. Fem portes obertes cada dos anys, un cicle de confessions religioses. Bueno, hem anat atenent tota aquesta diversitat, però en el discurs polític i el discurs públic encara costa molt mencionar-la i fer-la evident i fer-la evident d'aquesta manera que comentava la Núria, del no i el nosaltres i els ells, sinó entendre que aquesta diversitat religiosa forma part de la ciutat, és del dia a dia i que per tant és una realitat de tots i totes. Però han fet el clic, ja fa uns quants anys que s'ha fet el clic. Bé, doncs pel que fa a Olot i Garrotxa, doncs em sumo i em repeteixo una mica també el que diuen les companyes, sobretot la companya de Vic, la Berta. Sí que hi ha voluntat, de fet a nivell polític doncs, s'han fet moltes relacions amb tots els representants de les confessions polítiques, però és veritat que hi ha alguns temes que s'han tractat amb molta cautela, sense fer gaire difusió, o que fins i tot doncs, a vegades hem d'esperar doncs, per treure algunes comunicacions perquè a nivell polític doncs, pot generar o causar algun tipus de temor no? De que aquella notícia surti en un moment que és complicat i aleshores hi ha molta, molta cautela. I em sumo el que deia la Berta de que el grup de diàleg interreligiós ens ha ajudat moltíssim a desbloquejar aquests temes, com ara el del cementiri que va trigar molt a desbloquejar-se, però finalment doncs, bueno, s'han arribat a uns acords molt mínims, però s'ha pogut desbloquejar pel grup de diàleg i per el recolzament d'altres confessions doncs, majoritàries, com la catòlica, doncs, davant d'una apertura d'un oratori musulmà, per exemple. Aquest tipus de coses van ajudar molt en moments complicats. Sí, no, com les companyes. No? Jo crec que des de que va sortir la llei de culte el 2009, hi ha hagut un avenç significatiu, si ho veiem des de paràmetres històrics, perquè abans les entitats de culte anaven i feien els seus cultes com a associacions i ara ho poden fer com a reconeixement de culte, això és molt important. Sí que és veritat que els lideratges polítics marquen una miqueta el que és la pauta, hi ha perfils que són més sensibles i altres que no ho són tant. En aquest sentit, per exemple, el mandat anterior nosaltres vam tindre un impuls molt important en temes de fets religiosos. Ara estem per veure, perquè encara portem només un any i cal veure cap a on anem, però d'alguna manera sí que hi ha una miqueta de temor o de por i en aquest sentit, a l'hora de fer l'escena pública, a l'hora de presentar-se públicament i aleshores, per exemple, nosaltres quan fem un iftar popular ho lliguem directament ja amb l'associació de veïns. Si l'associació de veïns diu sí, volem fer un iftar popular en aquell barri, la fem, si no, no la recomanem. Per què? Perquè el que fem d'alguna manera és amortir possibles cops que puguin haver-hi reaccions amb anar acompanyats de l'associacionisme del barri. No podem anar de punta de llança i després girar-nos i donar-nos compte que estem sols. No? En aquest sentit, és molt important l'acompanyament. O alguna vegada sí que us hem utilitzat d'alguna manera malament, i em disculpo, perquè amb algun cartell hem ficat el logo de fer religiosos perquè, clar, ens anava molt bé dir que no només organitzava l'Ajuntament de Tarragona, sinó que ja, darrere hi havia el logo de fer religiosos. Ja ho hem corregit. Val? Però sí que és veritat que les situacions se van normalitzant a poc.
Gràcies. Molt, molt bé, com surten temes d'aquests així, i aprofitant que la Marta ha parlat de que hi ha temes que es treballen en cautela i per canviar l'ordre, i ara així no comença la Núria, sinó que ara li demano a la Marta, doncs com treballeu aquests aspectes? Perquè el panell anterior ens sortia que hi havia, malgrat tot, prejudicis a certs col·lectius i, per exemple, a la primera part ens han explicat l'anècdota aquella, o no cap anècdota, no?, de la pancarta aquesta que es va fer a Olot. Com heu treballat aquests aspectes, que entenc que és una de les vessants que ho esteu fent? I després... Nosaltres treballem, com he dit abans, des de la perspectiva comunitària, de treball comunitari, com deia també l'Enric, no? Doncs, de poder treballar amb les associacions de veïns i poder treballar amb el veïnat. En aquest cas, en el grup Bar es va poder fer tot un treball amb veïns i veïnes, reunions, informar amb molta transparència, donar tota la informació als veïns i veïnes, que al final el que m'estan manifestant, doncs, són prejudicis des del desconeixement, i poder tenir aquest encaix des de les acompanyar amb aquestes trobades de veïnals amb els representants dels espais de culte. En aquest cas, amb el grup Bar es va fer tot aquest treball més a mediació comunitària i van baixar molt les queixes. Ara fa poc ha tornat a arribar un altre tema d'altres queixes veïnals, però són per coses logístiques que tenen fàcil resolució, doncs que sí, els contenidors quan hi ha cultes, doncs que estan molt plens, o que les zones d'aparcament, doncs que estan col·lapsades, o hi ha gent que aparca malament, doncs s'està fent tot un treball, doncs, de civisme, que ho porten, doncs, companyes que treballen a veïnatge i convivència. Vull dir que no és una cosa de fer religiosos, sinó que ja és una cosa, doncs, de civisme, i es treballa com a tal, amb encaix, amb diàleg, amb trobades i amb demandes molt concretes, no des de demandes globals, que no saps ben bé què s'està demanant. No sé, Tarragona... Com... No, bueno, ja ho heu comentat una miqueta, no?, el tema del paper de les associacions de veïnals. Nosaltres també fem campanyes de sensibilització, sobretot que cartells, clar, és molt petit, no?, què significa el ramadà, per exemple, i això ho pengem amb els espais públics de l'Ajuntament, i d'alguna manera intentem normalitzar el fet, no? Vull dir que l'article 16.2 de la Constitució parla de la llibertat de creences i de culte dintre d'un ordre públic, i que l'administració ho ha de garantir, no?, per l'article 9.2 de la Constitució espanyola. Per tant, fent campanyes de sensibilització per tal d'abordar-ho, sobretot vinculat amb aquells espais on, per defecte professional, on poden haver-hi més dificultats conflictuals dintre de la trama urbana. No sé si Barcelona, que a més, igual que a Tarragona ho ha incorporat ara, vosaltres fa molts anys que teniu una experiència, que és la nit de les religions, que suposo que és en aquesta vessant que ho treballeu també, no sé, el que volguessis entrar. Sí, de fet, el fet de visibilitzar la diferència penso que és una de les apostes més importants, no? Tots els actes que es fan, i en aquest sentit acompanyar els actes que es fan al carrer, les festivitats, no? Promoure que hi hagi festars comunitaris, no? O celebrem el Retrallata, o es fa la Hanukkah a la plaça Sant Jaume, no? Tots aquests actes posen en valor, no?, o donen a conèixer la ciutadania, o normalitzen, no?, el fet religiós i la diversitat religiosa a la ciutat. I en aquest sentit, el que fa Udir de la nit religions, que donem un ampli suport, però que l'autoria, diguem, és d'Udir, és una experiència imprescindible, no?, perquè ajuda molt a això, tota l'obertura que es fa d'espai, sobre donar a conèixer, tot això ens ha funcionat. De fet, també des de l'OAR, la principal eina que tenim, evidentment, és l'Oficina de Fer Religiosos, que fa el suport a les comunitats, i dir que, a més, és un element ben valorat per les comunitats. L'últim trimestre fem avaluacions trimestrals amb 42 respostes, va tenir una puntuació de 9 sobre 10, o sigui que és un element que és útil, no?, que es valora com a útil. Llavors, el tema de la presència a l'espai públic, deia, però també hem donat suport, una altra cosa que penso que és important, és dignificar els espais, no? Llavors, la convocatòria de subvencions per obres penso que també ajuda, no?, que els espais, els centres de culte puguin fer els cultes, no?, amb, valga la redundància, amb condicions, però que també pel veïnat, doncs, no hi hagi molèsties si insonoritzen o siguin espais segurs, etcètera, no? El tema de la formació, és a dir, no només
el veure la diversitat al carrer és important, però també accions d'informació, de formació, de sensibilització. L'any passat vam impartir 119 hores de formació, que va arribar a unes 700 persones, vam fer 18 activitats, no? I això també ajuda, no? I el que ens està ajudant és això, l'haver introduït el pluralisme religiós en el pla d'interculturalitat per treballar de manera transversal amb tot l'Ajuntament, no? Doncs hem fet cicles en biblioteques que ens permet arribar a un públic que no és el nostre, i a molts dels, no? A les 40 biblioteques de la ciutat en barris s'arriba molta més gent. Doncs també hem fet ara un cicle, portem dos cursos fent un cicle de música amb el Museu de la Música i l'Auditori, no? I per tant, doncs, anar buscant les maneres de visibilitzar això. Penso que és important també, no? Vull dir que la nit de la religió ens serveix, i tot el que sigui posar en valor aquesta diversitat. Doncs des de Vic, tal com ja apuntava, nosaltres centrem els esforços en donar a conèixer aquesta diversitat religiosa des d'una perspectiva comunitària, també des de la perspectiva de drets de ciutadania, en definitiva. De fet, hi ha grans debats que es resolen ràpid, no? Dient, doncs, que la llibertat religiosa, doncs, és un dret universal, i per tant aquí realment donar a conèixer que també hi ha aquest dret, doncs, és important, perquè realment hi ha moltes persones conciutadanes que desconeixen els drets que les persones que professen una religió, doncs, tenen. Llavors, bueno, nosaltres centrem els esforços en això, no? En fer projectes i activitats de sensibilització per donar a conèixer la realitat religiosa de la ciutat, ja com tal deien, com els companys, tal com deien els companys, de visibilitzar, doncs, les diferents confessions a través d'aquesta taula de confessions religioses. Em sembla que portem ja 4 edicions de Portes Obertes i d'aquest cicle de confessions religioses amb diàleg, que no té altre que posar de relleu la diversitat religiosa que tenim a la ciutat i que, a més, és bastant concorregut. La veritat és que després de tantes edicions encara et sorprèn com hi ha persones que manifesten que no han pogut accedir a una mesquita, i per tant és l'oportunitat, doncs, de poder seguir accedir a això, al Saló del Regne, al Burbara, a la mesquita, a altres centres de culte. També col·laborem des de fa, em sembla, ja 3 edicions, col·laborem i impulsem bastant, o els hi donem un cop de mà, amb els iftars comunitaris que fem la comunitat musulmana, i que també tenim, bueno, si poguéssim ser més, si tinguéssim més espai seríem més, perquè ens hi participen entorn unes 300 persones també. Tenim fet un mapa d'entitats religioses a nivell de Vic. Hem assessorat també, amb el suport de la Direcció General d'Afers Religiosos, a centres hospitalaris i sobretot centres educatius. Hem fet, de fet, a tots els claustres de la ciutat, de tots els centres educatius, una formació bàsica en diversitat religiosa, perquè realment encara els centres educatius queden molts temes per tractar, i encara hi ha molts dubtes, i encara hem d'anar difonent els drets que tenen els alumnes, l'alumnat, doncs, que té, no, que no, que bueno, que segueix alguna, que té alguna algun, bueno, que forma part d'una religió. I bé, ho hem anat centrant molt en aquest punt, molt de sensibilització, de donar a conèixer la realitat religiosa, perquè és una manera que els veïns i les veïnes, en definitiva, es coneixin millor, que puguem trencar barreres, que puguem trencar rumors, estigmes, i és una manera de favorir la cohesió social. Per tant, ho hem fet des d'aquest punt de vista. Nosaltres no hem tingut molts conflictes quan s'ha establert una mesquita. Realment les mesquites fa molts anys que estan establertes, però per exemple sí que els últims 2 anys hi ha hagut un moviment d'un burutbara d'un barri a un altre, no ha suposat cap conflicte, i de moment almenys. Però sí que és veritat que quan surten, doncs, alguna queixa, intentem anar-ho gestionant des de la mediació, des del anar acostant veïnat, en definitiva, i entitat religiosa. Molt bé, abans d'obrir el debat, us trasllado una darrera pregunta relacionada també amb el panel anterior, i aprofitant que la Núria parlava del treball a les biblioteques. El panel anterior sortia que hi ha una consolidació, si volem dir així, d'agnosticisme, ateisme, però per altra banda un creixement o un reforçament, sobretot amb joves, en tema religiós. I per altra banda, en tema polític, doncs, alguns grups que diuen que no s'hi ha de participar. Si això us genera alguna complicació, com ho esteu treballant? No dic que comencis tu, Núria, encara ja parlant de biblioteques, qualsevol que vulgueu, com treballeu aquest tema? Perquè el mateix Enric has comentat, des de la teva posició, que treballaves aquest tema personal, no?
Bé, jo suposo que, a veure, no deixem de ser persones i els funcionaris hi han de tota mena. Hi haurà funcionaris dintre l'urbanisme que igual fan retallades que no haurien de fer. I aquesta dimensió personal hi ha en positiu, també hi ha en negatiu. No? Respecte al tema, crec que clar, no deixem d'estar amb el món occidental i venim del segle XIX, és a dir, la gran confrontació entre la religió catòlica amb l'Estat, la creació dels Estats, i el laïcisme, la creació del laïcisme. I aleshores les religions minoritàries se troben entre aquestes dues grans pugnes per intentar buscar un espai dintre de l'espai públic o dintre de la institució que se'ls visualitzi més, no? Vull dir, jo crec que aquest moviment històric encara hi és i perdura, el que passa és que sí que és veritat que unes situacions no conflictuals, com podia haver hagut amb la Guerra Civil, en què van accentuar aquests extrems, pues tendeixen a la normalització. D'aquí jo crec que els joves, d'alguna manera, tinguin un perfil més baix amb el tema de no definir-se tant en temes de politització i religió, m'explico, i per altra banda amb acceptar més el fet de la diversitat religiosa. Vull dir, crec que va més amb un moviment històric, però ja t'he dit que els moviments històrics poden canviar si ens ve una guerra. Vull dir, aquí, que no vindrà, però si ens vingués, podria canviar del tot la truita, no? Però jo crec que sí que anem avançant amb aquests termes. No sé si voleu afegir alguna cosa sobre com treballeu aquest àmbit i si no trasllado les paraules al públic, que segur que hi haurà algú que vulgui fer alguna pregunta de com treballeu vosaltres o com esteu desenvolupant en aquest sentit. Aquí davant en Xavier Casademont, allà darrere després. Gràcies a tots quatre per les intervencions. Jo voldria preguntar-vos, no sé si podeu projectar una mica la mirada més enllà en els propers anys, una mica, heu explicat els quatre, no? la trajectòria que teniu, els àmbits que potser han treballat, però tenint en compte una mica aquest escenari en què ens trobem, no? Ho hem vist al llarg del matí, persones que ja fa 20, 30, 40 anys que van arribar, però persones que potser han nascut aquí, però que tenen confessions religioses diferents. O sigui, com us imagineu en els propers 5-10 anys, quines seran les properes prioritats que potser en l'àmbit de la gestió de la diversitat religiosa des d'una perspectiva local hi poden haver? Respon a mi o es fa? A veure, allà darrere, si les ajuntem perquè poden ser complementàries. Sí, de fet crec que sí que ho són. Ha dit al principi la Núria que, de fet crec que és la primera que ho ha dit i tothom hi està d'acord, que creia que una de les evolucions era hauria de ser deixar-nos interpretar com nosaltres i els altres, no? I això ho feia des de la perspectiva dels autòctons, ha dit, no? Els autòctons i a mi el plantejament que se'n fa és, i això també ho pensem des de l'altra perspectiva, és a dir, els altres també volen deixar de ser els altres, perquè a vegades en la taula que hem tingut abans també dèiem, potser la sensació d'adaptar-se o la sensació de resistència dels grups minoritaris com a interpretació de grups minoritaris que volen perpetuar-se com a voluntat de continuar sent, no? de tenir por a aquesta dissolució. Llavors, com suposo que la evolució és de nosaltres i els altres a tots plegats, no? O tots nosaltres, això seria el que voldríem dir, però com es fa això des de la perspectiva dels altres, si m'ho permeteu, no? És a dir, com ho veieu això? Gràcies. No, primer, gràcies, que és realment molt interessant. Quan has fet penso que era la segona pregunta, parlaves de cementiris, hospitals, però en canvi ningú ha parlat d'hospitals. Jo he fet l'experiència d'anar a un hospital i no hi ha espai pels que no són catòlics. I jo diria que això és absolutament general i que hi ha una normativa de la Direcció General d'Afers Religiosos on diu com ha de ser aquest espai. I proveu, aneu a un hospital, acabareu demanant el full de reclamació per dir que no, que això no és correcte, us contestaran dient que no hi ha queixes, i que, etc.
al final acaben no res. Jo penso que és de les coses que hi ha l'atenció individual al malalt per part de les comunitats religioses diverses, no? Però no hi és el que per part de les direccions dels hospitals, i us parlaré del cas concret de l'Hospital de Bellvitge, que va sortir per televisió fa un parell d'anys o una cosa així, no? Per tant, aquesta, vaja, penso que s'hauria d'incidir molt més del que s'incideix en aquests moments. I l'altra cosa que volia contar és la normativa sobre centres de culte. La normativa sobre centres de culte depèn de cada ajuntament. I seria interessantíssim veure les diversitats de normatives sobre centres de cultes que existeixen segons els ajuntaments. Us parlo del meu cas, que és el cas de l'Hospitalet. La normativa diu que dins de la zona més habitada no es construiran, no es faran més centres de culte, sinó que s'han de fer en una antiga zona industrial, la qual cosa significa apartar-los de la realitat de la població. Això és una espècie de parc temàtic. Això és una barbaritat immensa. Bueno, com aquesta, ja segur que seria molt interessant veure quines són la diversitat que hi ha i poder-ho treballar des de la direcció general o com sigui, no? Però d'alguna manera és interessant fer-ho. Tenim aquestes tres preguntes, n'hi ha alguna altra allà darrere? Jo, no, dues cosetes. Una de que l'interlocutor, en el cas de l'islam, si són els imans o si són qui són, no? Perquè a vegades ens hem pensat que era com a l'Església Catòlica, no? No. I era una mica per saber amb quins són els interlocutors. I després, una mica escoltant això del Joan Soler, que personalment el conec, doncs penso, bueno, és des del meu desconeixement, si s'utilitza, bueno, pues aquesta força que té el catolicisme, no? Aquí en aquest país, encara, com el papa francès està apostant a favor de la interreligiositat, si s'ha anat a tocar pues aquesta, bueno, a l'Església Catòlica, no? Per exemple. Molt bé. Hi ha alguna pregunta més? Aquí, la Mercè Soler, aquí davant. Bé, és una constatació. Jo estic en una associació de familiars de persones amb discapacitat. I l'altre dia em va venir a veure un alumne en pràctiques, no? Va dir que estava fent un treball sobre el paper, l'absoluta desaparició del tema religiós en tot el tractament que es fa amb les persones amb discapacitat, des dels tallers ocupacionals o des de l'ingrés en una llar residència. No? Perquè és veritat que, i a mi em va fer pensar que era veritat, nosaltres ho cuidem a nivell personal, però et pregunten sobre tots els detalls de la seva sexualitat, però ningú et pregunta si aquesta persona, doncs, té costum, si és cristiana, si és musulmana, si té costum de fer el ramadà, si va a missa. Sí, i aquestes coses que a mi em semblen fonamentals també per tot el que significa la inclusió. Tenim aquestes cinc preguntes que, de fet, moltes es rebuiquen a la primera i que hi ha molt per poder contestar i que també han emplaçat, sobretot de l'Hospitalet, el que després el tancament al director general, doncs segurament alguns aspectes que heu plantejat s'abordaran doncs des d'aquí també. Per tant, per l'ordre que vulgueu vosaltres. Com vulgueu. Jo puc contestar una mica les primeres preguntes que després es relliguen amb algunes altres, però m'agradaria fer algunes aportacions respecte als reptes dels propers 5, 6, 7, 8 anys sobre nosaltres i els altres i aquestes qüestions també dels hospitals i altres serveis públics. Nosaltres, tal com ho abordem, és des de la perspectiva dels drets humans. Tenir el focus en drets humans, això ens desbloqueja també a vegades molts dilemes i, per tant, treballar en que és un dret humà, la llibertat religiosa, però també doncs, acompanyar, no? Acompanyar doncs, aquesta llibertat religiosa doncs, perquè tots i totes doncs, puguem tenir una societat més cohesionada.
respecte als nosaltres i als altres, bueno, el ser humà, també com a antropòloga ho dic, no? Sempre estem amb això de l'alteritat, els altres, això difícilment podrem lluitar-ho confrontant-nos, sinó apropant-nos des del diàleg, des de l'entesa, des de les distàncies curtes, no des de... des de forçar res, sinó amb alguns col·lectius podrem, amb alguns col·lectius ens costarà més. També s'han de respectar els temps de cada moment que tenen les diferents confessions o les diferents persones que van arribant a territori. El tema és on posem el focus. Nosaltres estem intentant treballar sempre des de el que sí, no tant des del que no. Per tant, doncs, trobar els punts en comú en els que sí que ens entenem prioritàriament és visibilitzar aquests punts en els que sí, perquè hi ha molts, bueno, des del diàleg interreligiós ho veiem, no? Hi ha molts punts en els que estem molt a favor i molt que realment compartim aquesta mirada, doncs aleshores és visibilitzar a la ciutadania doncs, això, no? Que les religions tenen són útils també per la societat, que les religions fan una tasca de treball social, d'assistència social molt gran, que això també la ciutadania ho desconeix. Les religions són punts de trobada, les religions estan sent el lloc on van les persones nouvingudes que acaben d'aterrar al territori, estan fent moltíssima feina com a espais doncs, oberts pel tema migratori. O sigui que tenen molts aspectes positius i reforçar això i a través d'una entesa i un diàleg. I cada cop hem de treballar més com a administració pública, tampoc ens podem permetre doncs, tenir confessions molt tancades cap a dins, que funcionen molt sense interrelacionar-se doncs, amb els altres serveis públics o amb les altres religions. Per tant, la nostra feina doncs, és vetllar per aquesta interrelació. I, per exemple, des del grup de diàleg interreligiós a Olot es va promoure tota una sala a confessional a l'Hospital d'Olot. Si anéssiu ara, quedaria fatal, perquè realment la religió catòlica s'ho ha anat fent seu i ara, si entréssiu, doncs veuríeu que no s'assembla gens a una sala interconfessional, tot i que l'acord sí que ho era i que inicialment es va fer una inauguració d'una sala a confessional. Ara no ho és, s'ha de fer el seguiment, ara hi tornarem amb el grup de diàleg interreligiós per recordar que hi havia uns acords i tornar doncs, a retirar no, doncs, tots els elements que ara estan amb una simbologia purament catòlica. Però això és una tasca que ens toca anar-ho fent des d'aquesta proximitat. I ja per acabar, doncs, l'última pregunta que comentava la companya, no? Doncs, ens toca molt i molt posar la mirada en la interseccionalitat. No? Una mateixa persona no? que pot tenir unes necessitats, unes creences, unes diversitats que ens atreveixen a la mateixa persona i per tant hem de relligar-ho i ens toca doncs, altre cop preguntar-nos, escoltar-nos i acompanyar-nos en totes aquestes diversitats que tenim al ser humà. Sí? Bé, per donar algunes respostes. El tema d'interlocutors amb el món musulmà, jo us recomano un llibre del Jordi Moreres, que és un expert en el tema de com interlocutar amb ells. D'acord? De totes maneres, bàsicament, hi ha una qüestió que és els moviments laics musulmans, que s'ha de tindre en compte, i per altra banda els moviments populars que estan vinculats més a la religiositat que es produeixen als barris. Sí? I abans, dintre d'aquest col·lectiu que estan més vinculats a centres de culte, nosaltres almenys el que fem és interlocutar amb els presidents de les associacions, perquè són els que donen la cara de cara a fora, a les institucions. No deixem de perdre de vista i per respecte a l'imam, evidentment, i si hi ha alguna associació de dones vinculada a la mesquita, doncs també intentem aproximar-nos amb molt de tacte, però també ho mirem és a dir, tres interlocutors dintre una comunitat de centre de culte i d'això. Després, una altra qüestió. Mireu, des de la mediació es pot anar avançant d'aquí a 20 anys, però hi ha qüestions que no aconseguiràs a través de la mediació, que és l'accés a vegades a drets quan hi ha un bloqueig. Parlaves dels centres hospitalaris, però jo te puc dir, per exemple,
Jo he estat lluitant perquè els centres cívics del meu ajuntament permetin, i sobretot de cara a l'hivern, perquè el ramadà anirà de cara a l'hivern, de que es puguin habilitar espais de forma esporàdica, tal com diu l'article 6 de la llei de culte. No ho he aconseguit. Bé, jo seguiré interlocutant, però tal vegada algun dia li cau una denúncia. M'explico, vull dir, és que de vegades cal anar per la via de denúncia. Jo l'altre farà el 2022, vaig sentir un programa de televisió de TV8 sobre Isla, que estava la Sílvia Orriols, i vaig ficar una denúncia, i fruit d'això li ha caigut una multa de 10.001 euros. M'explico, vull dir que de vegades s'ha d'anar per la via de denúncia quan veus que a través de la mediació no ho aconseguiràs. Bueno, jo en la pregunta de com veiem, per no repetir-me alguna mica ja el que s'ha dit, sí que veig un escenari de més reclamació de drets, és a dir, tenim joves musulmans, sikhs, si em centro més en pentecostals, que són nascuts aquí i per tant són molt coneixedors dels drets i la realitat que tenen com a ciutadans de Vic en el nostre cas, i que per tant reclamaran molts més drets que tenen i que de fet els han de poder reclamar i els han de reivindicar, com no podria ser d'una altra manera, però que ho faran molt més que ho van fer els seus pares, que van fer tot un procés migratori, que quan es van establir el lloc on fos, doncs les prioritats eren unes altres. No era tant reclamar aquests drets civils o aquests drets de ciutadania, sinó més el sobreviure o el tenir una feina o establir-se en un lloc, no? Per tant, aquest escenari hi serà i els ajuntaments, en aquest cas l'administració pública, hi haurem de poder donar resposta i, per tant, això anirà en augment i ha de ser així, vull dir, no estic pas dient el contrari, però sí que és veritat que veig una mica aquest escenari de més reclamació de drets, molt més del que s'ha fet fins ara. Sobre el tema identitari dels altres i els nosaltres, al final es tracta de reivindicar les identitats múltiples, però en una societat d'un joc compartit, per així dir-ho, no? I jo crec que amb això les administracions públiques hi estem molt d'acord, almenys en aquest país, no en d'altres, no? Però el fet de valorar aquestes múltiples identitats que podem tenir i també, per què no, des de la interseccionalitat, no? Que al final tenim un nosaltres molt divers, per així dir-ho, i que hi hem de poder-hi donar respostes des de lo compartit. Sobre la interlocució amb les comunitats musulmanes, en el nostre cas també passa molt pels presidents. En el cas de les comunitats musulmanes regentades per persones d'origen marroquí, en el cas de tenim una comunitat que la junta directiva és més de persones vingudes de l'Àfrica subsahariana i en aquest cas sí que interlocutem més amb l'imam, però també és per una qüestió de temps. Aquest imam en concret fa molts anys que està a la comunitat i per tant ja ha agafat un rol també amb la interlocució amb l'administració pública, no en el cas dels altres que potser no coneixen tant la llengua, que són més mòbils, però en tot cas sol ser el president de la comunitat qui interlocuta molt amb nosaltres. Si bé és cert que afegint-me al company de Tarragona, nosaltres amb l'aprofundiment amb les comunitats hem intentat anar treballant altres referents més joves, referents més femenins, no? Perquè si no és al final sempre tens una persona amb unes característiques molt concretes al davant que et representa qui et representa, però tu has d'anar aprofundint una mica amb aquella entitat religiosa, amb aquella comunitat, i per tant anem trobant altres estratègies. Sobre el comentari sobre si l'Església Catòlica ens ha ajudat a treballar la diversitat religiosa, al final no he entès massa bé la pregunta, però malgrat a Vic sí que és veritat que el grup de diàleg interreligiós que està, no, liderat per persones de la comunitat claretiana, diguéssim, sí que és cert que en la taula d'entitats de diversitat religiosa realment la religió catòlica no té un pes superior a les altres ni molt menys, al contrari, que és de les que deixa fer bastant i que les altres prenguin el protagonisme, és l'experiència que tenim a nosaltres. I molt interessant la pregunta sobre diversitat religiosa i diversitat funcional. Aquest és un treball que nosaltres ara ja estem intentant entrar, perquè certament també hi ha molta inquietud per part de les entitats que gestionen persones no usuàries amb diverses diversitats funcionals, que també doncs hi ha un ventall molt ampli, i concretament amb Sant Tomàs, que és una entitat del sector que segurament molts de vosaltres coneixeu, ens ha fet petició de treballar aquest tema amb una mica de cara i ulls, perquè realment veuen que estem preguntant per moltes voluntats que tenen aquestes persones, no? Que cada vegada doncs volen que estiguin més empoderades, però el fet religiós, per un desconeixement a vegades dels propis professionals, ens descuidem d'aquest àmbit. I és molt important, tant la part més d'orígens culturals com també del fet religiós. I estem intentant començar a parlar amb l'entitat
i les diferents confessions religioses que tenim a la ciutat per intentar aprofundir que realment sigui un tema que entre tots i totes vetllem perquè també és un dret i que per tant l'hem de poder vetllar. I no m'extendria més per donar pas a la Núria, que tinc una mica de temps. Gràcies, Berta. Doncs efectivament han sortit moltes coses i les preguntes van entrellaçades. Jo volia dir que quan heu fet la pregunta dels 5 anys vista, deu ser que em faig molt gran perquè 5 anys em sembla molt poc, em sembla que ja ho tenim aquí. Per tant, la mirada l'hem de tenir d'aquí 10, 15 i 20 anys, no? Que és la societat de futur que ens queda. I que és important el que fem ara, és important perquè en primer lloc estem en un moment delicat, l'increment de l'extrema dreta és brutal, és preocupant i és per tenir-hi la mirada posada i tots els recursos i tot tal. I en aquest sentit penso que hem de tenir unes línies vermelles, que hi ha d'haver un compromís de la societat i dels polítics i de l'administració, no? Doncs no sé, quan ens han passat coses, per exemple, hem intentat, quan hi ha hagut una pintada antisemita o islamòfoba, doncs d'actuar en qüestió d'hores, no de dies, no? Que desaparegui, però qualsevol altre incident o quan hi ha hagut això, oposició o la creació, l'obertura d'un centre de culte, o, no? Que actuem amb tota la fermesa, amb tota la determinació, perquè realment bueno, hi ha línies vermelles que no s'han de creuar, no? Penso que és molt important també tot això que dèiem de visibilitzar la diversitat, a veure quin dia ens trobem, doncs, que a la recepció d'un centre esportiu hi ha una persona amb turban sikh, o a l'autobús el condueix una noia amb hijab, o tenim un gerent municipal que porta equipar, no? Vull dir que això es normalitzi tots els àmbits de l'administració i que els signes visibles també es vegin amb normalitat. Penso que hem de fer molta autocrítica també, no? Dins de l'administració mateix, que és molt important aquest fet, que és veritat que hem millorat, notem una millora a Barcelona almenys, que els nostres companys quan anem a picar portes, no? Amb aquesta feina que tenim d'anar a totes les àrees i districtes, cada vegada ens trobem menys reticències i més possibilitats d'avançar, però hi ha reticències, hi ha visió, a vegades des de la bona fe, no perquè les persones siguin... però els prejudicis hi són, la societat té prejudicis i són, i per tant et trobes comentaris, no? Vas a buscar un espai per fer la celebració de, no sé, del dia d'un país i no hi ha problemes, i vas per fer una celebració religiosa i t'entraràs com, què passa, no? Doncs bueno, hem d'avançar molt en aquest sentit, que es vegi amb naturalitat i que es pugui actuar amb naturalitat, no? Ha sortit molt i donaria per una jornada el tema d'educació, el paper de l'educació. Penso que això és per pensar, eh? Vam quedar un altre dia i parlar de tot el paper de l'educació. Des de l'OAR tenim el programa de Conèixer les religions i promocionem molt el tema de visites d'escoles a centres de culte, no? Que això és una cosa que funciona i que, però bueno, que les escoles, que són un vehicle molt important i que els hi demanem molt, en soc conscient, eh? Però que tota la comunitat educativa tingui la suficient informació i formació, no hi ha per impartir l'assignatura de cultura religiosa, que és important i ho veiem i ens ho creiem, però per coses molt més quotidianes, és a dir, que es conegui el calendari festiu, no? I que es pugui felicitar una família perquè és la Pasqua jueva o és la Pasqua ortodoxa, perquè saps que és important per ells, igual que ens felicitem el Nadal, no? Que encara que l'escola sigui confessional, el Nadal o el calendari catòlic, diguem, està present, doncs que es pugui també, no? Això pot normalitzar o afavorir les relacions, no? I, bueno, molts altres àmbits que l'àmbit educatiu pot aportar. El tema de dades, el baròmetre, ens és molt útil per tenir dades. El que no hi ha dades és molt més difícil d'explicar, no? Poder dir que hi ha un percentatge important de conciutadans, no? Amb unes creences diferents, poder objectivar quan treballem amb tots aquests nivells. La interlocució que ha sortit, doncs, penso que és molt important intentar arribar, no quedar-nos amb els referents, no hi ha només en pluralisme religiós, eh? Amb les comunitats religioses és important, però amb qualsevol altre àmbit, si, no sé, depèn dels àmbits que treballeu si us passa, però amb les associacions de veïns, amb les entitats esportives, a la majoria de llocs quan anem a parlar, els consells de barri, els consells de districte, la participació, amb tot el respecte dels senyors aquí presents, és d'homes de més de 60, blancs, autòctons, etc. Hem d'arribar a més gent i, per tant, hem de saltar-nos o hem de passar més enllà, no?, dels referents que ens posen en primera línia i, en aquest sentit, crear espais on puguem sentir totes les veus, no? Els grups de diàleg ens funcionen. Ara hem creat un grup de diàleg específic de dones a nivell de ciutat per sentir més, no?, posar més en valor la veu de les dones. Bueno, una mica, no?, el treball amb joves, tot aquest tema. I ha sortit un tema que també em sembla important, que és el tema de plans d'usos, no? A quin espai reservem pels centres de culte? Penso que això hi ha un debat pendent i una resolució política pendent de veure com es resol aquest tema per dignificar i per normalitzar, eh? I no sé si em deixo coses, però bueno, en tot cas quedo a la vostra disposició pel que vulgueu parlar. Bueno, et deixes coses segur perquè sí. L'Enric diu que se'n deixa, però ja anirem, sí, tancant. Enric, digues.
No, dic, de reptes cap a endavant, mireu, l'últim decret de la llei de culte jo crec que va donar un pas endavant perquè va possibilitar l'accés a molts centres, que hi haguessin centres de culte de religions minoritàries, entre cometes, però crec que ja han passat molts anys i tal vegada hauríem d'anar a un nou decret que d'alguna manera estabilitzi i estructuri el desplegament de fets religiosos a nivell territorial. Ho dic perquè, per exemple, la llei d'acollida estipulava figures professionals que els ajuntaments podrien desplegar. Si no, vull dir, els municipis anem una miqueta venuts perquè va per voluntats dels funcionaris i no hi ha qui unifiqui el d'això. És a dir, que un decret que vagi més cap a la dignificació del tractament del tema de fets religiosos, més enllà del tema d'accés, crec que seria un pas endavant important. Ja està. Doncs moltes gràcies, Enric, Marta, Berta, Núria. Fem la cloenda de la taula redona, que penso que ha estat molt enriquidora, i donem pas al director general per fer la cloenda. Moltes gràcies. Ja estem gairebé fora de temps. De tota manera, sí que crec que val la pena dir alguna cosa també per algunes qüestions que s'han plantejat ara. Potser el primer és dir que la taula rodona l'havíem plantejat bàsicament d'experiències municipals o des del punt de vista dels ajuntaments, perquè certament el baròmetre, quan vol incidir més en la percepció pública d'algunes polítiques, es refereix a polítiques municipals. No és per escórrer el bulto per part de la Generalitat, senzillament perquè és la política més propera al ciutadà i, per tant, la percepció d'algunes coses és d'allò que fa l'Ajuntament. Sí que, vist això, dèiem bé, també estaria bé explicar una mica des de la Direcció General de Fets Religiosos què fem i de més. No hi ha temps, però a part és que han sortit diverses coses i m'agradaria, en tot cas, comentar, no fer una explicació general, la que tenia prevista, sinó comentar entorn d'algunes qüestions que han sortit i que ens atanyen bastant directament o que, vaja, sobre les que en algun cas hem reflexionat o hi hem intentat avançar alguna mica. El primer, potser sí que és un petit preàmbul, dir que les polítiques públiques sobre el fet religiós són d'una transversalitat enorme, de tal manera que és una transversalitat per nivells d'administració, però també dins de cada administració, ho hem vist, perquè toca a molts àmbits. Ho dic perquè he d'esmentar, no per fer el discurs autonomista, dir bueno, és que hi ha coses que l'Estat... No, és cert, i ho hem de saber. És a dir, la llibertat religiosa és un dret fonamental, i això ens està molt bé, ens ajuda molt. Però alhora, precisament per ser un dret fonamental i d'aquests drets especialment protegits per la Constitució, és una competència exclusiva de l'Estat. Això què comporta? Bàsicament dues coses. L'Estat té competència en dos aspectes molt importants. El primer és el registre d'entitats religioses. A vegades se'm diu, bueno, i vosaltres què considereu religió i què considereu no religió? Dic, mira, jo ho tinc molt fàcil, jo no decideixo. Si l'han inscrit en el registre d'entitats religioses de l'Estat, que abans era Ministeri de Justícia, és Ministeri de Presidència, és una entitat religiosa, i punt. És a dir, no, m'estalvien a mi el fet de decidir, però també això condiciona coses. Aquesta dada és important tenir-la. L'altra, en aplicació de la llei de llibertat religiosa, que forçosament és una llei estatal, desenvolupant un dret fonamental especialment protegit per la Constitució, es van fer els acords, abans es havia fet l'acord amb l'Església Catòlica, via acord tractat internacional per un acord amb la Santa Seu, que és del 79, em sembla que són aquests. I aleshores, l'any 92 es van fer acords que volien buscar una certa homologació, que no ho és, però hi ha una certa d'atorgar determinats drets a confessions religioses. Bé, jo sempre dic que els drets fonamentalment són de les persones, en tot cas
però per la seva adscripció religiosa. Però bueno, es van fer aquests acords amb els musulmans, amb els jueus i amb els evangèlics. Però aquest marc ha quedat fixat allà, la competència és de l'Estat i difícilment, o sigui, jo diria, o la valoració que faig molt ràpidament, és que estan defasats. És una foto fixa de l'any 92 i imagineu si no han canviat coses en aquests anys, especialment en aquest àmbit. Llavors, fins i tot, no és perquè potser calgui donar més drets, en algun cas es van fer unes afirmacions i es van atorgar uns drets, en un cas prou amplis, però el fet és que no s'han desenvolupat i si es tinguessin que desenvolupar potser tindríem problemes. Per tant, jo crec que requeriria una revisió d'aquests acords. I quan abans la Berta incidia que la gent jove, i no només la gent jove, però cada vegada reclamarà més drets, doncs això ja ens ho estem trobant. I es llegeixen els acords del 92 i diuen ep, tenim dret a això i tenim dret a allò. I jo diria que es van fer una mica alegrement aquests acords, o en el sentit de dir, bueno, que encara són, o sigui, o pensant que seria una cosa tan minoritària que, bueno, que es podria resoldre amb meres excepcions, no? I quan es diu, escolta, la Generalitat dona festa els divendres pel Ramadà als alumnes de les escoles. No, no, o sigui, el que s'està és complint un acord del 92 que fins ara ningú l'havia reclamat i ara reclama. I això generarà disfuncions si no es pacta, si no es desenvolupa, si no entren també les legislacions sectorials, perquè aquí, per exemple, entrem en temes, els acords entren en temes d'ensenyament, per exemple, el mateix esquema de les assignatures de religió confessionals ve d'aquests acords i no ho podem canviar des d'una comunitat autònoma. Per tant, jo aquí hi veig un repte de futur important. Després deia, això des del punt de vista de l'Estat. Des del punt de vista de la comunitat autònoma, jo a vegades dic, bueno, des de fer religiosos no tenen competència en res. Però apareixem a tot arreu. Puc fer la juguesca i de dir, digueu-me algun departament de la Generalitat en què a fer religiosos no hi tinguem res a veure. Ho pot, si algú us ho vol, bueno, no hi ha temps per fer la juguesca i seguir endavant, però és que no n'hi ha cap. Si algú se li acut algun de dir, però vols dir que amb aquest, amb tots, tenim o bé participem en comissions bilaterals, o bé participem o bé en grups de treball específics per temes, absolutament amb tots. Aleshores, això simplement ho dic com indicador de que és una temàtica complexíssima. L'únic tema que hem tingut capacitat reguladora, i com que ha sortit aquí, vull fer esment, és els centres de culte, perquè vam impulsar, això sí, és una llei catalana, la llei de centres de culte. Bé, coincidem, jo crec que el pensament no només meu com a director, sinó dels tècnics de fer religiosos, coincidim molt amb el que s'ha dit aquí sobre la llei de centres de culte. Precisament, vam intentar i vam començar, això les entitats municipalistes ho saben, potser massa, ja molt a final de legislatura, però fins i tot d'introduir un petit canvi a la llei amb vistes a treballar un nou decret. Perquè la llei en aquests moments té dos dèficits. Un, que hi ha un article que no es pot aplicar perquè és inconstitucional sobrevinguda, és una inconstitucionalitat sobrevinguda, que genera molts dubtes als ajuntaments. Ara no entraré en el tema, però perquè està allà la llei, però està allà escrit, però no es pot aplicar, perquè una altra llei diu que s'ha de fer d'una altra manera. És sobre si és llicència o comunicació prèvia al sistema d'alguna manera de legalitzar un centre de culte. Bé, hi ha dèficits d'aquests. Vam fer un primer intent a veure si en la llei de mesures d'acompanyament dels pressupostos es podia incloure. Finalment no es va poder incloure, però és que tampoc hi ha hagut llei de mesures perquè no hi ha hagut pressupostos. Per tant, aquí doncs, potser ens vam despertar tard i en tot cas per qui hi hagi de venir, doncs, si volen tomar, és un repte interessant. I després, un tema és aquest de la de llicència o comunicació. L'altre tema que volíem tocar és una redacció que ha permès una interpretació molt restrictiva d'on es poden situar els centres de culte, que ens agradaria liberalitzar-ho una mica.
Tot i que després la planificació urbanística és una competència municipal i cada ajuntament farà, però en tot cas que des de la llei no quedi com encotillat. Però bé, salto de qüestions. Hospitals, també, el dels hospitals certament ho tenim mal resolt, l'assistència religiosa als hospitals. Déu-n'hi-do el que s'ha avançat i el que funciona, l'assistència religiosa a les presons, però en canvi en els hospitals, possiblement perquè hi ha molta més gent, hi ha molts més hospitals, afortunadament hi ha més hospitals que presons, doncs no està resolt. Es va constituir un grup de treball amb el Departament de Salut, perquè altra vegada, això depèn de Salut, nosaltres intentem, o vam fer, algú ha dit, no, perquè no es compleix la normativa de fer religiosos. No, fer religiosos va fer una guia, no va fer una normativa, i en aquella guia explicava com fer un espai multiconfessional o aconfessional en els hospitals, etc. Però no legisla fer religiosos. Llavors, amb Salut hem estat treballant. També aquí hi ha pegues, o sigui, tot és... Per què? Doncs perquè hi ha un acord que penja dels acords de l'Estat espanyol amb la Santa Seu sobre l'assistència religiosa catòlica als hospitals. Però, en canvi, no està res desenvolupat respecte a les altres confessions. També és un tema pendent, com estàvem dient. Serveis socials, quan s'ha parlat de diversitat funcional i de més... Nosaltres, a fer religiosos, vam fer ja una guia sobre la diversitat religiosa en l'àmbit dels serveis socials. Però és que en tenim una al forn, a punt de sortir, de gestió de la diversitat religiosa en serveis socials especialitzats, on alguna d'aquestes coses es comença a apuntar. Però m'ha agradat escoltar que és una necessitat, nosaltres també n'érem conscients, amb aquesta guia, com sempre, és a dir, començarem a moure una mica la qüestió i potser ajudarem a sensibilitzar o que algú digui, ostres, doncs això també s'hi ha de pensar. Això també s'hi ha de pensar. Però, ja dic, no sé a on arribarem. Almenys editar la guia sí, perquè està al forn. Depèn de l'Anna Massaller que acabi de donar el vistiplau a l'última redacció. No, és per posar una mica de pressió. Com que estem una mica en família i la coneixeu i sabeu que treballa molt bé, doncs així ho tenim. I ja no segueixo, podria estar tota la tarda, però no, jo, vosaltres ja sé que no, quedaria sol. Però era molt interessant que s'hagi esmentat força el tema del diàleg interreligiós aquí. Vaig fent falques publicitàries, però és així. És a dir, quan deia treballem pel coneixement de la realitat religiosa, hem parlat del mapa, hem parlat del baròmetre, sobretot del baròmetre. També fem uns ajuts, com ho fem cada dos anys, ajuts a grups de recerca universitaris per a recerca sobre temàtiques afins. En aquest moment, i normalment quan fem alguna jornada similar a aquesta, per tractar algunes de les qüestions que aquests treballs de recerca han avançat o han aportat. Precisament en aquesta convocatòria, que s'acaba, em sembla que és l'octubre o novembre, que han de presentar ja els treballs definitius, hi ha dues recerques, em sembla que n'ajudem a sis, no gaire, perquè els recursos són pocs, però d'alguna manera ajudem sis recerques, sis? Vuit, mira, veus, no és tan poc, vuit. Doncs això ho segueix en Llorenç Oliver. Tots fem una mica de tot, ja veieu. D'aquestes sis, resulta que n'hi ha dos sobre el diàleg interreligiós. Un des de la perspectiva comunitària, és a dir, com el diàleg, una mica de mesures de qualitat o d'avaluació del diàleg, i un altre més sobre la incidència comunitària del diàleg interreligiós.
donat aquest fet, ja estem, bueno, ja està organitzada, perquè a més ens ho demana molt de temps, l'Escola d'Administració Pública, una jornada dedicada a això, al diàleg interreligiós, a com es pot promoure també des dels àmbits municipals i des dels àmbits que sigui, amb, precisament amb l'aportació d'aquestes dues recerques. I això quina, ja té data, oi, Llorenç? Quina data és la jornada? 29 d'octubre. Per tant, hi ha temps, però vull dir que això apareixerà allò en el circuit de l'Escola d'Administració Pública, que hi haurà aquesta jornada. Perquè no només per la benentesa de les dues recerques, sinó perquè creiem que és important. Els reptes de futur, i amb això acabo, s'han apuntat, crec que els compartim, i aquest de la garantia de drets, que no el tenim ben tancat o ben resolt, aquest hi és, ho he esmentat des del tema dels acords i a més, és un tema a resoldre, la garantia de drets. D'alguna manera, el dels centres de culte també hi penja una mica, o l'assistència sanitària, etc. I després, l'altre gran repte, entenc, bueno, la garantia de drets neix de la llibertat religiosa, i l'altre gran tema és la convivència, i lligat a la convivència, el coneixement i la interrelació entre les persones de diferents confessions. I aquí hi ha lligat tot l'altre, no? L'ensenyament, la difusió que es fa, la visibilització, la normalització, etc. I aquests reptes doncs, encara els tenim, perquè el de la convivència anem bé, com una mica s'ha anat dient, però fa una mica de por d'allò de dir bueno, anem bé perquè ens relacionem poc i si ens relacionem més anirem, seguirem anant bé, tant de bo. I per tant això és el que, pel que hem de treballar. I amb això em sembla que estem una mica tots els que estem en aquesta sala doncs, ho compartim. Us agraeixo en nom de Fer Religiosos, en nom del CEO, en nom de l'Escola d'Administració Pública, us agraeixo la vostra participació, el vostre interès i ja està. A seguir endavant. Moltes gràcies.